las palabras, haz las balas. Fes la roba o no pots anar? Mira que estigui tot ok. No em surt que estiguem en directe, Heu canviat la key? Es que a mí tampoco me sortía en el meu. A mi normalment me surt sempre. Ara. No estoy sintiendo ninguna de las cosas.
Què és això? Hòstia. Que mos estan gravant. Ei, el micro! Hòstia! Que sembla preparat i tot això. Oh, calla! No pot ser. No pot ser. Escolta, Ah, l'Auxier a les 5. Era aquí. No, no sé. No, la paja Merda. grupal. Fa 5 minuts tard. Ui, la puta, tio. La paja grupal. Qui comença? Vinga, va. Passa, crecs. Bones. Bones. Espera, vaig a obrir-me el xat aquí. No, ja ho faig jo, tranquil. Perfecte. Perquè tinc ben carregat el mòbil, Que precisament. se me veu aquí. Que Tira per allà. Sí, me sembla que veu fins aquí, més o menys, el plan. No. Una coseta així. Bueno, jo m'agafo el micro i ja... és Avui meu. se'ls veu a llum, diria. Avui... Sí. Lluny, Què mos veieu? Estem aquí. Quanta gent hi ha aquí, avui? Pues no ho sé. Poca trobo jo. Quanta gent hi ha Si aquí? fos la mà, va. Ja l'han aixecat. Ja l'han aixecat? Ja l'han va, aixecat. ja l'han aixecat. Ho tinc el got, aquí tinc el got. Gran hermano vibes, literalment. Què farem? Què fem Aquí avui? fem fora bodega a casa. Què Jo fem faria avui? fora el Guillem. Per aquell. Perquè és casa I seva. per el Per Tom. aquí, perquè és casa meva. Avui fem pizza. Pizza. Avui fem pizza. O com dirien els grans cultes manyos, pipsa. Que no me he comido 2 mapsas de pizza. Jo faria pipsa avui. Avui faríem pizza. Pipsa, tal. Una mica de pizza. No crec que me tornin a confinar. Pues F. Pues espero que no te tornen a confinar. Amb qui confiar? A ma mare. Tinc Covid. Tinc Covid. Això, Primer pas. primer pas. Ingredients. Vaya... No, bueno. Primer parts. Primer fem la massa. Primer farem la massa. La mapsa? La mapsa. Les mapsas de pizza. Què farem? Mapsa fina o què? Mapsa fina. Depèn de lo que doni el rodillo. Depèn de lo que doni. La Vale. mele. Ingredients. Ara. Dic que he apuntat. Farina. A la llibreta. Ja està. Només farina. Ingredients. Espera, que... Birres. Birres és lo principal. Ai. Se sent bé, se sent bé. Però acompanyeu-la amb 2 litros de Pepsi. Anem amb Coca-Cola, ho sento. Bona refe. Bona refe. Entendí les refes. Ojo, rodillo. Ivan, una cosa. Pots intentar no ficar-te de cul aquí. És que aquí és el lloc de treball. I si pots sentar-te i cagar-te damunt encara millor. Que no vull ficar-me. Se va sentint bé la banya, se va sentint bé. Miranda, bones, Miranda. Hombre. Tenim un clip ja? Però Tenim un clip ja? que acabem de començar, com que... Ja veig que imagina quin és. Què? Bueno, sí, autisme vibes. A veure, panes. Vale, Necessitem necessitem. 400 gramos Ui, d'harina toma. de trigo. Està oberta. Això me van dir moltes És de trigo? Important, la basculeta. La És de basculeta. trigo? És De sèmola. especial pizza. És per lo que vulguis. Ah, No, cata. Especial pizza. La basculeta només per la cuina. no ho A vull no ser que visqueu al Raval. Que així l'utilitzeu per Breaking altres Bad. Què més? No, ves. Ah, Jo 400 grams. coses. Però no la tiraràs aquí. No. A ver, aquí hay debate. Què passa? 200 mililitros de agua tibia. ¿Qué es Que és tíbia. ¿Qué? Dis-me graus. Ah, sí, com més concret. No, una miqueta de farina. Oh, quanta és una mica de farina? Un sapat. Un sarpadet. Una pisqueta. Una mica. 10 grams. 200 mililitros. A mi, casa meva, és un gotet. Ivan, estàs té, que no veus que anem per parts. No te deixen, No te deixen ser tu, No em deixen fer No te deixen ser tu. Estàs agafant un got per mesurar... Està tarat. Ah, vale. Taram aquesta, crec. Tarat estic jo. Héctor Capaprai. No m'insultis. No m'insultis perquè tenim problemes, Ai! Ja està, Tranqui, queda 50. Jo aquí veig 8. 169, ja està. Jo me quedaria al 69. Però quantes pizzas és això? És una pregunta. 400 gramos, Sí, però per quantes Com que mesos és? 400? No era 200. 400. Per quantes pizzas és això? Igual estàs ficant moltes masses, trobo. Només volem una pizza, eh? No en volem 500. Collons, però que te penses que surt la massa. A veure, al final podem ficar els ingredients que m'ho surten. Fica-li 200, no? Què? Però igual és poca. Què és el pitjor que pot passar? Per ficar Jo ficaria... Jo ficaria més, eh? 2 gots? Fiquem 2 gots. Jo Però, ficaria espera. Abans, ni tenim el bol on ho ficarem tot. Anem a buscar el bol. Anem per parts? Però que no té... Pues busqueu, no són estan. Vale, perfecte. Aquí hi ha paelles.
Aquí... Uf, aquí hi ha moltes coses. Ui, això pesa massa, per ser gots. Oh, quina puta precisió que Ai, tinc. gots. Què estic buscant? Això? A vols. No... Aquí hi ha eco. Aquí hi ha un... Vaig a consultar un moment, si em doneu. Vaig a consultar a veure on collons estan els Vaig a bols. fer una consulta al govern. Vale, perfecte, m'agrada. A veure, aquí... No, espera. Això s'evita. Vale, ara que ets en què et sort, Ivan? Què cremem? Què creus? Com s'encenia, això? On són els mistos? Els mistets? Mira. Collons. Ivan! Collons diu que no té oli. Què és això si no és oli? Umami. Extra virgin olive oli. I com jo. Se m'informa que se'ns està visualitzant a l'habitació del costat amb tota la família. Ah, perfecte. A ver. Perfecte, està bé això. Pues millor deixes on està, L'umami no se toca. Ei, està molt bo, és molt bo perquè ho teníem a primera vista. Saps? Què és això, Guillem? Hem optat de no mirar lo fàcil. Aquest és una mica complicat. Una mica més gran. El de palometes. Aquest és bo. Escolta'm, Guillem. Deixa-ho aquí. Què és això? Per curiositat. És que és molt professional. És oli. És... Pues que collons quin és de professional aquest oli. Ma germà el va comprar. Hòstia. No, i m'he de ficar a menjar. Ja, bueno, però jo tinc el pèl net. Tinc el pèl I dient al gos. No dic no tot per bé. Vinga, 200 grams. A Vamos por al aire. Perfecte. Ens agrada això. Si sentiu crits és que criden al gos. Bueno, No toquem gaire, o tampoc. nosaltres, que tampoc seria tan estrany. Mireu directe Insta, directe Insta, a veure, espera, trec, que diuen, us arriben les... Què dius, Anna? A veure, que puc fer una enquesta? Volen fer una enquesta? Anna, pots fer el que vulguis. Sí, vaya allí, la falla allí. No, però que si la pot fer ella. Sí, moderadora. És Ah, moderadora. és veritat. Ho deixem aquesta, crac. Fes-la tu. Vale, Anna, fes-la tu. 200 grams, 400 grams, què més? Tu mateixa, tu fes, tu... Ai! Collons, no, és que... No, Ivan, no sé què. Pregunteu tot. A ver, 200 mililitros de agua. Vamos a jugar, vamos a jugar. Què és 200 mil·lílitres, No no, me al final? parecía. ¿Qué es 200 mililitros? Què és? Vosaltres creieu que amb aquest pot es pot mesurar? Sí, Jo crec que no, perquè això no. és lo de... És que no hi ha mesurador. Això és lo de la mayonesa. Pues jo li he tota la vida. De la vida. Mira, es un gotet 200 mililitros. Mira, Y me si sap... nos en falta un fiquem A veure, espera, on està el got? Aquí. Un litre és un quilo, per tant, si Un gram si és peses... un gram és un mil·lilitre? Claro. Mira, un got pesa 250 mil... Un got d'estos. Un got de esto. Ah, ojo. Perquè tot, està clar que la massa del Així, litre és igual... això són els 50 que A sobraven. veure, està calentet? Tibia. És A veure, Del tiempo. És del tiempo. I va. No mos han rentat les mans. És veritat, és veritat. No mos han rentat les Ens mans. renta les mans. Vale, què més, Ivan? Un moment, m'has ficat les mans. Anem Que per parts, respectem o no respectem? Hem dit d'anar per parts. Buah, això és trist radiofònic que dalt. Ja. Què fas, què fas? No era així. No era així, crec. Primer anava l'oli. I si agafes el got? I si t'esperes? Calla i agafa el... I si ho- Agafa el mòbil, ets un de la recepta. Mira com tinc les mans. Allà darrere tens un drap. Merci. Merci, enfadat. Merci. A veure, estem mirant els ingredients. Se m'aixecarà l'aigua. Carai, l'aigua. Està difícil, Està difícil. Tendríem que haver Va, preparat al home. principi. Va, Ivan. Dos cucharades d'aceite d'oliva. Vale, perfecte. Vale, mig gotet. 2 cucharaditas, mira. A veure. No, para. Caltem. Una cucharada. Dos cucharades. Perfecte, Me ja sembla està. que no he tirat, però no passa Què res. més? Una pizquita de sal. Que és una cosa que no diré. La pisca. No La sé pisca. quin... Que Oh! inclús n'hi ha poca. Jo igual faria així tot. A veure, deixa'm una mica. Vale, té. Aquesta... No, té. Mijita. Sí. I aquí mos diuen Què ho diuen? harina per l'encimera. Què és harina per l'encimera? Això és un cop ja està envasat. Harina lents. Vale, què més? Ràpid. És una farina... Ja està. Tiempos. Ja està. Un moment, home. ¿Cómo hacer masa de pizza casera? Ara és el tutorial. Ara ve el tuto. Ara ve el tuto. Para hacer la masa de pizza italiana, pone italiana, Que no m'ho entès, es muy sencillo. Ah, bueno. Bueno. Hoy le pija tu agregamos el aceite, el agua y la levadura. ¿Qué? En un bol agregamos el aceite, el agua y la levadura. De sobres, què més? Sigue. Està dintre. Mezclamos y seguidamente añadimos la harina y la pizca de sal. Una vez tengáis... Espera, no sé decir. Una vez tengáis más o menos mezclado todo en un bol, lo Falta pasamos... aigua.
por la encimera de amasar bien. No, espera. Ara la cosa és que això tingui una consistència... No, però jo dic que más. Ja està, ara pots bloquejar el mòbil, per ara. Paso dos, espera, que deixo per si cas. Li falta aigua, Ah. No crec. Jo crec que sí, obrim enquesta. Falta aigua? S'està veient si falta aigua o no? Mapsa. Ole. Hòstia, pues segur perfecte el vol, Segur Sí, perfecte no? el vol. Sí, és primer pla de vol. És primer pla de vol. De vuelo. Primer plano de vuelo. Buah, com mos quedarà això? Com mos quedarà? Nos queda una pinta. Familia, hoy se come. Sí que està aquí. Nos hemos quedado así. Nos hemos quedado sin cena, Los pibes y yo al cabell. Bueno. Que dinàmic avui, no? Que dinàmic tot, Avui no ha hagut un moment de pausa, Hòstia, em comença a amassar el trobo jo, Quan portem de... No sé com portem, però em comença tot tot. 8 minuts. Jo estic cansat ja. Ja estic cansat. Moment de calma, Moment de calma. Moment de publicitat. Ai, Twitch! Un minutet de publi ara. Que bé que entraria. Com saps que és un minutet? Vale. M'ho han dit. Hòstia, quin aplauso ha degut sonar de puta mare. Radiofònic. Una mica, a veure. Oh, agrada. Hòstia, això és l'encimera. Preguntant-se el lèxic català, no? Vols dir que... Oh! Ai, mira quina maneta, jugón. Jugón. Una manita de jugón. És jugón. I ara, Tu vas ojo. fer molt altres vegades, ja. I 4 que... Puc palpar-lo una mica, si m'ho permet? Palpi. Héctor, a l'audiència. M'agrada. Héctor, a l'audiència. Ho sol. Me sol passar. A mi em preguntes, no com la gent de l'Institut de Teatre. O com és de la manada. Ui. Que més o menys. Que més o menys. Pues sí, no és broma. Des d'aquí condemnem tots els... Condemneu, però també podeu fer alguna cosa. Tira. Tots els abusos que han hagut No, a l'Institut del Teatre, els Aquí condemnem se mos veu o estem mirant lo que no sabem? Diria que sí. Perquè jo això del pla no ho porto bé, perquè per mi ara no... Què has dit, l'Albert Pla? Això de l'Albert Pla no ho tinc molt... Ojo, Està quedant, Què ens està agradant com quede? Hòstia. Pregunteu-ho. Guillem? Com està? Com està? Guillem? Pues està mapsa, Penya, com esteu veient? Penya, els que ho estigueu veient, A mi? com us va semblar la massa? Com va Me quedar? salte, és que em fa una por passar per aquí perquè se farà... Trobo que és molt fàcil de fer esta massa. Creia que hi hauria una mica més de complicació. Sí, també pensé que estaria més rato per fer la mapsa. Però s'ha de deixar repassar això, Bueno, tu has començat a amassar i no s'havia dit, res d'amassar encara. No s'ha dit. En sé més jo que el teu mòbil. Bueno, és que poc. No s'ha comentat, no? No s'ha comentat encara ho d'amassar, No s'ha comentat el d'amassar i ja està ell. Ell ja Jo no està miro ell. en el xat. Sí, anàvem mirant, però com que no han dit res, no sé com ha de quedar una massa malament, Ant. Per aquest rotllo, més o menys. Mira, Però sí. Pum! Ojo, cop de puny a la taula. Una pregunta. La pròxima la faràs tu, ma mare. Crac! Tonto. La Isa, pregunta-li a la Isa si ho estem fent bé. Isa, què t'ho estan fent? Tu que ets professional. Jo me sembla que la pròxima la farà el Guillem. Vindrà el Guillem a casa a fer-la. Ja vinc jo, Isa, no passa res. Falta aigua. Us cremo la casa. Ens comenta que falta aigua, La Isa diu que falta aigua. Ups, mare diu que falta Però aigua. fica't davant de l'aixeta. Bueno. Fica-ho davant de l'aixeta, va. Vale? Fica-ho davant de l'aixeta. Jo crec que la massa quedarà més o menys com la Isa vol. Més o menys. Jo crec que acabarà quedant molt semblant a la de ma mare, Molt semblant, Molt semblant a la de ma mare Per quedarà. què? No ho sé. Ah, vale. No ho sé, per què? Hi ha coses. Pues perquè la tenim d'ajuda, no ho veus? Clar. La tenim Merci, d'ajuda. Isa. Merci. Hem anat com a 40 clips de Twitch. Ei, perquè mos clipeixes. A veure. Deixa'm aquesta, crac. Quin és aquest? Això t'ho tiro al cap? Ah, vale, jo Està també. tonto, Mira, Ben fort, aquí. pega. Aquí, va. Pega'm nomás. Claro, el títol és Jo en la casa del camell. I és 400 gramos, Jo no ho sé, quan són 400 grams. Unos cuartos trobo jo, no. Que anem bé? Anem bé? Ai, que li he donat el micro. Ai, que li he donat el micro. No sé quin és el Sí, límit. jo abans també l'he donat. Què dic jo? Què No sé determina? què, els ganivets... Això per després. Però- Podríem anar treballant nosaltres també. No. Què Què determina? tens pressa?
No me pises la manguera que la llevo desplegada. Què determina quan se deixa d'amassar? A veure, jo que soc professional d'això... Professional de què? De fer pipes? Vale, no s'enganxa, està bé això. És una bona... Bueno, encara s'enganxa una mica, jo diria. No, dos. Una mica, però Quizá- bueno, sempre està bé que s'enganxi una mica. Què determina... Bueno, ho dic mirant el mòbil. Què determina quan se pot deixar la massa? A veure... Jo per mi està consistent, Quan eh? jo no s'amaje bé, quan També t'he dit que això és per més d'una persona, eh? I per dos. Sí, sí. Ara la cosa és que ho tindríem que deixar al bol. Tens paper film? Un dinar 4 també mos val. Algo tindré. Això ara se tindria que deixar reposar una mica al forn. A on? Al forn. Què dius? Al bol. Has dit al forn. Al forn se cuina. Forn se cuina. I mentre ho deixem reposant, jo crec que podríem ficar la càmera a l'altre lloc i parlar un rato. Sí. Parlar nosaltres un rato, perquè portem 23 minuts i ja la massa ja és reposar. Ja no és nada, Ja no és Què nada. mos queda? Tan ràpid se fa en sèrio? A veure què diu. Tapat amb un drap. Veus? Amb un dat. Ara ja és... I explotó la guerra! I explotó la guerra! I hace pum! Homes de Vietnam, eh? Va. Pues ara ja és això, Jo tapar. no toco gaire. Ara és tapar amb un drap i ja Què, Ivan? Què se sent al fer una pizza, Ivan? Complicat, trobo jo. Està sent senzilla, en veritat. Jo no sabia que era tan fàcil. Jo m'esperava que se mos caigués algo, no sé, Sí. petés algo. Que és... Sí. Per ara, gent, com ho esteu veient? Com ho esteu veient? Veu? Jo ho estic veient bé, eh? Jo ho estic veient Que bé. se sent bé, per cert. Si no ho hem preguntat. Sí. Jo crec que sí. Si ningú s'ha queixat. Si ningú diu per bé. Cada vegada és més cremoset, això, eh? Mira. Que és un iogurt. Pues ja És més cremós perquè és un iogurt, ara. Que tonto. Ruc. Sí que... Sí que... Sí que... Sí que... 50 què? 50 peres, pomes... Estava en modo professor de física. Sí que... Sí que... 5 ohms. 5 molècules endoplasmàtiques. Ivan és expert en pa. Així és, així funciona. Ivan... Jo ara això, feia així, mira. Jo feia Així això. Així va. Feia això. Li foto, pa, pi, pum. Això ho foto al forn, surt una baguette. Puta De mare. repent. Surt una baguette. Que potser falta levadura? No te'ls creus el que t'ho diuen, Això això. ho diuen els experts. No, és que per la pizza fa falta... La pizza s'unfle, que no? No va faltar levadura. Pregunta la del telepizza. La del telepipsa. Que està la mapsa fina I la mapsa gorda. I la mapsa gorda, exacte, efectivament. Que sembla un xiste. La mapsa gorda i la mapsa fina. La mapsa fina i la mapsa gorda de la mà. I se troben tots junts plegats en... En una pizza. En una I pizza. diuen, oli! I ja està. En un Domino's. No sé què estem dient. Jo ja estic desvariant una mica. És que ja porto veient 10 minuts. Com a guia. Donant-li voltes a la massa, que jo me sembla que és quasi guanyar temps, perquè no és una altra vaina, no és un altre movie. Què? Dios. Jo deixaria el bol on ho hem ficat tot, Això allí que que no també ho hem s'empega, ficat. Que no, que està bé, fes-me cas. Fes-me cas, que jo no he Water, fet molt. mix. Mira, podríem ficar-lo en aquest igual i tot. No cal embrutar-me dos. Ah, no, encara, sí. Això està sequet? Sí. I si no ho sequem. No té... Ole, ole i ole. Espera. No té massa sol per fer la bandera, Dios il·luminat un momento. Caro. No sé què està dient. No m'ho he enterrada. No té massa sol porta levadura. Ah, que la massa gorda realment no és que porti més massa, sinó que la mateixa massa fa que creixi per la levadura. Sí. Ti ni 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 ni. Ti ni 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 ni. Vale. Fem canvi de plan o què? Canviem el pla. Sí. Jo canviaria el pla ja. A Anem veure. a aquesta, crac. Ai! Estem canviant el pla, eh? Ivan. Ti ni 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 ni. A veure, com se fa això? Hem mirat abans, era una mica una cosa així, no? I ara baixem. Algú me pot mirar l'OBS que Jo estic mirant. 10 manetes i no és mateix està tancat. baixa, Sí. així una mica. Ai, sembla un broncito. Ai, i el micro igual. Sí, potser. Fàcil, per ahí. Vale, gent, ara esteu amb mi. Vinga, va.
Això te diuen. Perfecte. Canvio el modo. Sí, canviem el modo aquí a... Tengo el culet de gallina y fica el everybody. Te fui fort. Ara. Este està mamat. Ara tenim el full equip. Està canviat el relleu. I aquí. Què? Pues ja ho té... Ui, m'he deixat les birres allà. I quan rato està inclinada la càmera? Cap a on? Cap a... Home, jo ho veig, que està inclinada. Està així. Ah, vale. Així? Vale. Sí, Ara xale, no? Ara està bé. ara està Gucci. Molt bé. Què podria botar el meu got de Coca-Cola No, que no, tindria no, just no, darrere? no se pot. No se pot. Cap Bueno, a doncs on ara ja estem. Ja som aquí, ja hem arribat. Ara ja és el fet de, pues... Ara és el talk to push normal. Ara és un típic compis. Ara és un compis normal. Estem a un altre lloc. Estem a un lloc... A un altre Que lloc? puto lloc. Puto lloc. Puto lloc. I No direm on són, però la gent s'ha d'esperar. I puta que Espanya. puto lloc. I puta Espanya, I també. puto lloc. Que cuidado, no se mos vagi l'internet. Ojo, no hi hagi un Un momento, puto lloc. momento puto lloc. Pot ser que passi. Pot ser que passi... Hòstia, no sembla com molt raro tenir la webcam tan lluny. Sí, però és que... Vols dir que mos veuen? El plano està bastant a prop, Ojo, se veu bé, el plano. Es veu encapsulat. O vols dir tan mal? Ui, que mono. S'està veient bé el plano. Se sent bé? Se sent bé? Se sent bé? És la pregunta, no? Se sent bé? Se vienen I cositas. aquesta pregunta estarà durant tot el rato. Se sent bé? Avui, quan estava passant per davant de casa meva, com l'altre dia que me vaig trobar a 4 xavals gravant un videoclip, Penya d'Espardeña? la penya a l'Espardenya gravant un videoclip, avui m'he trobat a la penya a l'Espardenya però multiplicat per 2 i sense gravar un videoclip. Eren tot xavals de 14 anys. Però què estem fent? És que no estem ni bevent. Vull dir, Probablement m'ha sabut greu que no estiguéssim fent ni un botellón. En plan que dius, per lo menos Està. aprofita't. Aprofita el temps. I això, I arriba a casa una mica... una mica que ta mare te vegi els ulls rojos i te pregunti què? T'ha donat molt l'aire. No, és que mare tinc al·lèrgia. Ja. Pots comptar. No, és que m'he begut una cerveseta. Ja pots comptar. Una cerveseta amb 14 anys. Pots comptar. Cop de puny, Casa meva, tota la vida. Cerveseta, cop de puny. Volem confirmació. No va falta. No perquè és mentira, part. Passa lent, No. Passa lent. Me sembla que està mirant el directe, aquest. Està mirant a veure si se sent o no. Ja veràs que jajas. Què? No, que vull patates. Pensant està silenciat i dic, no fotem. Si t'imagines, ara de repente està silenciat el micro, se'ns porta sense sentir 20 anys... Pues no res, avui havíem pensat això, no? El compis. I hem de dir, per què no estem fent-lo des de casa meva? Claro. Perquè realment l'anem a fer a casa meva, aquest compis. Però ha hagut... Jesucristo ha dit, aquí no es fa el compis. Ha hagut una senyal divina que ha dit no se pot fer, no se pot fer. Per què? Perquè el forn ha fet a dormir. A mimir-la. S'ha rebentat el forn. Sí, s'ha rebentat el meu puto forn, ha dit RIP és el rap de l'anime. Tal qual, No ha durat més. Lánzalas como balas, dispara, Lánzalas como M'acabo de balas, percatar bagas. de que no s'ha canviat el títol del tracte. Hòstia, és veritat. Com se diu ara? Com s'està dient? Hassel espera que anem amb... Aprèn a cuinar amb compis. Tampoc és tan raro, Tampoc és que difereixi molt No, de... avui estem bé, avui no ens han passat en puesto. Puta Espanya, puta Catalunya, ara sí. No, però ara ens hem passat amb tots per igual. Claro, efectivament. Ara estem bé, estem a gustito. Per cert, no us agrada molt aquest plano, tio? No. A mi m'agrada, És molt vaines, en plan, Gran Hermano Argentina. vibes. Com? És Argentina. És un plano argentí. Gravem tot. És un plano Gravem argentí. com vivim, Argentina. Pues sí, O sigui, això és plano argentí. No ho has També et sentit? diré, hi ha un petit problema, és que Jesucrist ens està il·luminant des del plano. Ah, sí? I hi ha una bombeta que surt al mig. Ja ves. Ai, m'he quedat sec. He mirat a la bombeta directament. Lo millor és que com que està això baixat, és com si estiguéssim en un zulo. Rotllo, no se pot identificar on Nois, estem. començo a no veure. Començo a no veure. Nois, m'estic quedant sec. Us comente Què? que si avui fa 3 mesos de compis, i no.
Som avui. M'agrada que la penya sapigui més que... Perquè vam començar a principi de desembre, en Festa Major de Torres, dia... 6. Podria ser. Plasma las Sí. palabras, hace las balas. Era entre el 4 o el 8, ara t'ho dic. El 6 és Reyes, Igual era 4, eh? El 6 és... Dia 6, dia 6. Reyes? Dia 6. És gener, el Reis, és un 6 de normal. desembre, no de gener. Al desembre És veritat. fixa't tu que per lo que siguin els Reixos, el 6. És veritat. Però és el dia de la Constitució, no? El 6? Sí. Vam No, començar... és el 12 d'octubre de la Constitució. Hauria estat fantàstic, tio. No, no, el 6 no és un dia. Jo diria que és algo, o el pont de la Immaculada o algo així. Diu que, i per què compis 12? Com que no s'han enterat de que... Canvia el títol, canvia el títol. Canvia el títol perquè que si no... Apareix el 13, tio, i és el especial Compis Cuina. Que això no és tots els dies, Això no és És el tots els dies. 13. 13. Plasma les palabres, hace les Jo balas. sé que mos hem saltat algun número, No. No. El dia que anàvem, nen. 13, Vols dir? Espera. Això són 3 No, anys. us estou plantejant de que és el 13, número de la mala sort, i estem cuinant. Bueno, què passa com a màxim? Un forn menys? Un forn menys. Un forn menys. Com Què és un cremar forn menys? una cuina amb compis 1. Perquè en farem més. No, però és el capítol 13. Ah, Que ja ho has ficat, no? Rotllo, compis 13, com crear... Com cremar una cuina amb compis 1. Perquè serà una subsecció. La subsecció Mira. de cremar coses. jo votaria per tornar a Girona I fer un des d'allí. i fer des d'allí cremar la veritat. Saps què passa? Que allí el màxim internet que arribava eren los datos i molt malament, no sé si te'n recordes. Plasma les paraules en les bales, Què ha passat? Això ja és jo interneto, tirant birres i tot. El Guillem, també bec. Que no, que el borratxo sóc jo aquí. Ens està dient que no quadren els números. Per No què? quadren. És que mos suda la polla. Qui ho diu? Qui ho diu? De nada. És que no quadren, és veritat. Mira, vam mirar. No tots els mesos tenen el mateix número de setmanes, Ni No. vam començar... Vam començar el primer diumenge de desembre. On estan les patates? Ah, l'Ivan les està guardant a bon recaudo. No, però si les està guardant l'Ivan tampoc jo no li diré res, jo a l'Ivan. Com s'ha de deixar reposar això, tio? Bona pregunta. Dispara-les. Bona pregunta, no? Jo ho dia per fer temps més que res, perquè... A veure. Són i 35, jo a menys quart aniria a començar... A veure, panetes. A veure com va la massa. Aniríem a veure. Mirem això, un moment, mirem això. Què és això? 6. Va, ditets, gent, ditets. 6. No, però baja el toc. El toc del compis. Baja un dedo, sí. 6. Si algú fa això li donem el 13. bip permanentment. 20. 27. El Dani diu que sí que quadre. Si ho diu el Dani, que és, Sí, és un dels fans més afèrrims, jo me'l crec. Me deixeu crear una mica de contingut? No. A veure, aquí en portem 4. Aquí llenguatge correcte i no es parla de política. Aquí 5. 5. Sí que quadre. Sí, ah, que sí? 5, 4, 9, 10, 11, 12 i 13. Ole! És el 13, és el 13. Molt bé, tirantes. Molt bé, tira lanzas. Ole, Lluís, tu, sí. hermano. Pues molt bé. Número 13, Qui d'aquí Un pots aposta? anar Un Coca-Cola. moment, comenta un Pots anar a moment. buscar una Coca-Cola? Sí, ara te la busco, però has de mirar això. I no diguis res, simplement calla. Dime paraules com balas. Las ráfagas. Se tira cap a baix. Quin, que... Plasma les palabres amb les On bales, la tens? On la tens, a veure. Home, Què passa? Que has dit? li vol l'atenció, ma mare. A la nevera. Moltes gràcies, Marisa, per deixar-nos la cuina, de veritat. No feu cas a aquests dos I Ramon I Ramon. Que aquí... Però Ramon no està mirant el directe. està al menjador. Ai, que està Que no molt sol, bé. que no sol cuinen les dones, Ivan, que se t'està Que notant. pensava que només m'ho estava Se mirant t'està la notant, Marisa. Ivan, se t'està notant. Hòstia. Se t'està notant. T'ha vist el color verd de fondo. Se t'està notant, Ivan. Verd de Pac-Man, com a màxim. Ojo, pues ja me joderia, preferiria Vox. Preferència de box que... No. Clip. Mai. Ragdoll Mode. Ai... Vale. La Ivet ja està de volta, diu. Una Espero que hagin anat bé pregunta. l'estudi. Que vosaltres, així com a dubte, Vinga, va. li faríeu mal a una dona? Jamás! Jamás. Neva.
Neva. Neva. ¿Qué opineu de lo del inglés enseña mal gente? Que el inglés se enseña mal. Però heu vist Punto. com funciona el curs? Sí, És bastant fantàstic. Eh, Però fantàstic en plan irònic. sí, sí. És igual. jajas. Pero yo me sembla que la peña esta, tío, en plan, se gasten molts milers de quartos en marketing, perquè que te surti cada 2 anuncis, te surti un d'ells, és molta molts pasta, diners. és molta pasta. És molt difícil. I jo crec que realment no repercuteix al final en la... Saps? Vull dir, en lo real no repercuteix. Vols dir? Pavo. Enganyaràs a 4 bobos. A veure, claro, aquests 4 bobos t'estan pagant 3.000 pavos. Ja tenim resultats de l'enquesta. I l'enquesta? L'enquesta era com acabarà això. Hi havia les opcions cap a la companyia, llamado d'emergència, ei, la intenció hi era, i d'aquí a Masterchef. La que no ha tingut cap vot és d'aquí a Masterchef. Arbi! Se comprèn? I hem tingut un 25% la intenció hi era, i un 25% llamado d'emergència. Baby. I fucking un 50. I un 50% cap a la companyia. Ah, vale. Companyia! Companyia! Estaríem 3 dies seguits sopant companyia. Que no, perquè avui us fem la competència. Avui la companyia són nosaltres, nano. companyia. Fem nosaltres a vosaltres. Amb compis. Molt dur, Avui Companyia, la us companyia estimem. us la fem Valters, nano. Companyia, millors pizzas de tota la comarca de Lleida. No, que no ens han patrocinat De encara. Segrià, perdó. Encara. Per això Encara. s'ha d'anar marcant. Pega-li una mica més, a veure si... S'ha d'anar marcant territori. T'imagines que me cauen. Bé, per cert, el xat no m'ha vist encara amb esta xaqueta. Vull que me vegin, a veure què opinen. Jo m'esperaria 48 segons. Per què? Ah, vale. Cabrón. Per Twitch. Puto cuit. Com no la lia. Com la lia Twitch, Vais a fer la pipi Xat, pausa. què opineu d'això? Què opineu d'esta xaqueta? Està arrugada. Però de davant, de prop se veu Està que està guapa. arrugada. Però us agrada? Està guapa, a mi m'agrada. T'agrada el flow aquest bacano, no? Una mica de flow bacano, podríem dir. Bacaneja Molta via pública, diu-la. Me diu molta via... És que és veritat que en tinc bastanta de via pública, Careces de via pública. Una pregunta. Així que, si jo vaig per un... Momento, Dani, que estoy esperando a que pasen 10 segundos para decirlo. Què vol dir? Ui, quins anys, ara. 2, 1... Ja estem Recordeu que si no voleu veure anuncis com el que us acabo de fotre en tota la cara, us podeu subscriure. L'ha ficat Twitch! L'ha ficat L'ha Twitch. ficat És, Twitch! és gratis, si teniu Prime. El aquí. primer. Espera, jo vull dir una cosa. Que El abans ho hem primer i el vist amb segon. l'Ivan. No rente, No, No rente. No, vull dir, És una ens merda. esteu donant un cèntim per cada anunci. No, ni No, això. no, ni això, ni això. No rente. No rente. Però, per fer la gracieta sempre Ve la gracieta i si rasquem un cèntim igual una xutxa mos Bueno, si l'emportem. rasquem un cèntim d'aquí a que mos pago... Bueno, Twitch, paga'ns, va. Twitch, Bizum. Bizum, nano. Vas fer Què és això de Bizum, transferència? Sí. Ah, vale. Què és això de transferència als $100? No, no. L'Anna diu que la pròxima intentem fer croquetes. Però és que les croquetes Ja és més complicat. fa falta Però coses. jo volia fer pasta, però no només pasta en plan cuinar-la, sinó el que hem fet amb la pizza, però fer naltros la pasta, aplastar-la, tallar-la, assecar-la Són cosites. i cuinar-la. Són cosites TM, això. Són cosetes. Són cosites TM, Això això és ja. pasta Hòstia, fresca. avui la visita de l'Anna per quants compte? Avui la visita de l'Anna... Anna, quants sou? Per 17. Quants sou? Entreu dins del límit legal? Ara som 28, com. A casa, no, a Tarragona 28, a casa 3. És un percentatge gran. Tarragonense a casa. Ara diu que són 2. Bueno, Ei. Una pena. una pena. Una pena que sigueu 2. Vale. Coño, m'estava petant el Twitch. Que heu vist que ha sortit el Pokémon? No. Tu has vist? No, Pues, no. bueno, no A sé mi qui- Pokémon és de nens petits, això. Han anunciat Quasi vaig el plorar. Pokémon. Quasi vaig plorar. Nen petit. Nen petit. Pues sí, va sortir el Pokémon Què tal. opineu? Bueno, una mica de decepció. El Dani diu Pokémon versió Funko Pop. És Pokémon No, com si... Pinipon. Això, Pinipon. Pinipon. Literalment va anar per personatge. Mira, jo diré una cosa. Cabezones. Jo diré una cosa. Només parlaré d'això perquè és un tema que crec que la veritat dona bastant igual. Pokémon Diamante Puta Espanya. és un remake. Sí. El remake ens han mantingut molt fidels a lo que era el joc, però ho han ficat 3D. S'acabó. Vols un joc 3D? T'esperes un any i trauran la novena generació. Fi. No és ni 3D, és aquest 2,5 d'extra. No, és 3D.
Sí, no és 3D Però perquè la no vista 3D. és vista cenital revolta. Però el modelatge està fet. No és com el Ruby Omega, No, sí. Però... Pues a mi m'agradava més el Ruby Omega, Pues a mi el Romeo No, sí, a no veure, és el que m'agrada. diu el Dani, els personatges foten asco. Sí. El que No, m'agradava més el Ruby Els Omega. paisatges, els paisatges són preciosos, dic el diamante, Els Aquí. paisatges són preciosos al remake, sí. Els personatges són bonics, no. Però que no? els combats són bonics. Los pinipons. Sí, segur que caminen... Però Com- a Lictor li feia gràcia perquè tenen els braços a Mordor perquè Claro, caminen tio, fan així. així. Tenen que ser supercutes A mi, caminant. jo quan vaig veure la primera escena vaig fer un... I la bici? On no es va fer? Com portaran la bici i no els hi arriben les cametes? No, aniran així. Damunt la bici així. Aniran en monocicle. En plan, no girarà sola la bici. Aniran en monocicle. No els hi arriben les cametes. Aniran amb Hosti, bici. i una cosa que no s'ha ensenyat és el rellotge. És veritat. Perquè una Igual- cosa igual molt no n'hi important... haurà, Una... igual no n'hi haurà. No. Ha d'haver-ne. A veure, ni. La No, cosa però- més guai del diamante i el perles és el rellotge Potser perquè faran no com a és... l'escudo i espada que tens la pantalleta, o sigui, apretant un botó et surt una pantalleta i quan fas això i te surt com Però ha de sortir, vull dir, hem de Au, tenir va. el rellotge, perquè és que el rellotge era com que tu anaves a ¿Qué molts es eso de llocs... Pokémon? ¿Se come? On se vanilla la gent? Qui és? La Ivette. Va, Una menys. Vanegem. Esta generació Ui, és la que ha va. crescut d'una altra manera. I bé, Adam, quin va ser el vostre primer joc de Pokémon que vau veure? Si potser no n'han vist cap. Sí, home. L'espada. Elí, potser que L'espada. també el van veure. Com que li, però si li és super... Home, Elí és És després nou. del Blanco. No, després del Ruby Omega. L'alfabet A la 3DS, llatí ojo, fa que hi ha una moltes cosa, ties. 3DS, que saps quan va sortir la 3DS? 2010. Saps què hi Se m'han descobro? caigut els collons, quan ho vaig sentir, la veritat. Sol i Luna és el primer de l'Adam. Buah! M'acaba de fer hasta mal, això. A veure. Sol i Luna és del 2017, tio. Pues, que estic... Sí. Sol i Luna 2017, Ultrasol Ultraluna 2018 i Escudo i Espada 2019. És veritat que jo recordo estar a la 2020, caparella el amb el Sol i 2020 Luna. mos han donat pel cul, el 2020, mos han dit patir, DLCs. i el 2021 mos foten, en menys d'un any, mos colaran 2 jocs nous. Ole, ole i ole. I un mundo abierto, open world, Que se'n diria en espanyol. Open world. El Nine Bells, Sabeu com ho diu lo de les enquestes? Pol. Pol. Ah, pues sí. Algo de Pokémon Ranger, I tu diu com la Ivette. pool. Jo diria pool. La Ivette No, diu pool Pokémon- és piscina. La Ivette diu Pokémon Ranger. Quin? Vale, està bé. Seria molt. Està bé, No, però qualsevol van ser tots a la mateixa època. El del 2006, el Trafos de Luz... El primer Pokémon Ranger va sortir amb el Diamante i l'últim va sortir amb el Diamante. Vull dir, no en va haver cap al blanco ja, de Pokémon Diria Ranger. que van ser com que van treure dos en 2 anys i ja està. Però Pokémon Ranger quin és? El de... El de- Sí, pues no. Hi ha un nou? No, perquè no és que hi hagi un nou, sinó que... És de ma germana, ara Ai, ho entenc tiempo. tot, a la seva edat el Ranger és complicat. Però jo el Ranger l'he Clar, a veure, si l'he siguem jugat. realistes, jo el primer que vaig jugar és el del 97, però no va ser el meu. No, fer busqueta a Google. Va sortir el 2016, què dius ara? Espera, vull dir-vos una cosa, mutejo el micro un segon, vale? Per què? És un segon. Ah, vale. Experimentat. Pues lo que dèiem, sí, el Sol i Luna és del 2016. 2016, tio, mama. Mira, Què us anava a dir? Voleu una mirada massa? No, un moment, que estem parlant del Ranger. Un moment, sisplau. Pots esperar-te un moment? N'han La massa sortit sí. 3. Un al 2006, l'altre al 2008 i l'altre al 2010. De dos en dos. No van arribar al blanco. O No. van arribar al blanco i ja. No, sí, una polla. El 2010 va sortir la 3DS. Per tant, el 2010 o 2011 va deure sortir l'XY. Pokémon Blanco és del 2010. Pues mira. Del 6 al 10 no van treure res. No ho sabem bé. Només Mundo Misteriosos. Que bo. Molt bo els jocs. Del 6 al 10 no van treure cap Però és que els mundos generació. misteriosos eren molt bons. Bueno, això l'he jugat des de GBA. Del 6 al 10 no van treure res. 4 anys ja. I nosaltres estem un any sense i ja matem a gent. Així és. Ui, això ara aquí penso. Què has fet? Puc fumar-me-la? No. Let's go. Anem a mirar, no? Companys! La massa! Anem a mirar la massa. Anem a mirar la massa! A veure. A veure com està. Què creus que ja està? Jo crec que ja està. Jo crec que ja està. Oh! Ja està. A veure. Canvio de pla. Cortinilla! Tere, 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 tere. Tere, tere, tere. Tere, tere, tere. Jo supleixen-me de riure. Tararu. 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 Tararu.
Pero que, compadres. I que mogui el micro. S'ha de moure el micro, companyes. Vull. Companyes! Que es canvia el disc. Georgina, ai no, Georgina no, Juliana, calla. Què? Te regala aquesta, Aquesta invita a la casa. No sé com està el plano. Bona pregunta. Ah, vale, espera, que has ficado ahí cargando. Sí! Ah! Ei! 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 Diria que s'ha de pujar bastant més, No passa res, que em puja res. Passa-me el mòbil, Ivan, sisplau. Ha! Ha! Aquí té. Gràcies. Diria que ja està el plano, Ei! A veure, assegurem-nos de que està tot ok. A ver cómo está la masa, compañeros. Està tot ok. Vale, està molt bé. A veure la massa. Ha fermentat. Mare de Déu. Ha fermentat. Ha Jo fermentat. crec que estem davant d'algú històric. Històric, Que fermenti, Eh, que eh, fermenti, eh. que fermenti. Oh! Què està passant aquí? Això. Què és aquest plàstic? Com ha quedat tan petita? És que ha fermentat. T'hauria de preocupar el plàstic, no que sigui petita. Oh! És que la massa quan fermente li surt plàstic. Ah, sí? És com canviar de caparazón. No Pues- fotis. Sí. Claro. Ai, hòstia. No, és que no sabeu de cuina. Us falta... Caretéis de via pública. Us falta via Què pública. t'anava a dir? Torna a tapar-la, Ei! Ei, massa! Per què té plàstic? Ha fermentat. Bueno, Hòstia, no sabia que fermentés la massa, mira, lo que Bueno, una cosa que tal, no? Què Vale. m'ha de dir? Pues... Héctor, per curiositat, Tamari, no fem més massa d'així? No. Vale. Contingut original. Hasta rompe el contingut de la pizza. És que això no pot ser. Ira. Però, a veure, que l'hem d'amassar, no? L'hem de... Ira. Que pastifosa, no? Ah, això és bo. Hem de... Deixa d'aquí. És que hem d'enfarinar una mica. Sí, perquè sí. Sí, perquè tal. Però no hem de fer que sigui com a pizza. No, això estic Vale, és que no sé com funciona. Ara els fiquem pot de forns. verdes damunt i ja està. Què us sembla si vaig tallar-me el Frankfurt? Home, jo Ivan, primer m'esperaria una mica. Vale. Trobo que és molt poc radiofònic perquè ningú ho veu, això. Frankfurt. No fiquem farina en les mans. Sí. No res, mira, ja està. Ah, que... Ojo. Trobo el mòbil. Mira, jo... Ja està, porta les coses. Ja està, Així ja queda bo. Així ja queda bé. Espera, que ara hi ha una mica per rascar aquí. Oh, A com veure, rasquem! Què diu el xat? Què diu? On està el micro, ara? Allí. Allí, on és jo. Què passa, màquines? Ai, no, espera, que la càmera està allí. Què passa, màquines? No res, això pel Superman no res. Moment rodillo, Moment rodillo? Momento rodillo. Ai, ha quedat... Moment, rodillo. S'ha quedat xiquita, Moment, rodillo. Ui. Això és bo, Ho veus? Això se veu, que és bo. Dius que a mi me fa molta prou trobar-me uns fogons. Mai se sap. Perquè és que jo crec coses sense fer. I volem. Trobo que la pizza sortirà petita. És que la idea és que la massa aquesta és fina. Però no hem de... Molt fina. La massa és fina, nen. No és per tot allò. Per menjar 2 cachets cada un. Clipdis. Us plenareu amb tanta massa, doncs quasi diria que sí, Tanta massa, un empatx que agafarem de tanta massa. Mama! Però jo, quan menjo pizza, no vull pa, vull xitxa. Barres, gordo, barres. Quina volta he fet? Quan jo menjo tanta pizza, no vull pa, vull xitxa. Barras, lánzalas, como balas. Plasma les palabras, lánzalas como balas. No sé ni quina bala he fet. Bala amb aquesta, crac. Ui, una cosa poc radiofònica. No sé si diu la millor idea que has tingut. Ara. Hi havia un pizzero que en plan es tenia la pizza com si fos un mantel, té. Com? Agradecido. I li sortia. Va intentant estirar els bordes una mica, no? Podríem tallar el... Un tallallo. Sí, clar. Me fas una foto, Sí, jo se l'he sentit el ganivet i ja m'ha petit.
Llança-les, com bales. Las malas palabras hacen las Que balas. fiquem Bacó, també. Sí, claro que sí. Sí, no? Sí. Sí, segur que tenim Oscar Myers, Clàssic, Jumbo. Ay, no, que eso es pernil salado. ¿Dónde está el Guillem? Què? ¿Dónde está el bacon? Hòstia, si t'ho Ui. Nen, d'aquí no surt ni una pizza, t'ho dic ja. Que, és que l'has amassat malament, home. Això s'ha d'amassar. Has de, aquí és on has de veure. Aquí has de veure els forats. Que es trencarà això? Has de veure els forats. Si tu veus els forats, anem bé. No! Sí. No! Mare, aquesta és l'altra, tanca. Que m'has donat la més petita. Sí! Tota la ració individual. M'ha donat la ració individual. Bueno, claro, és que realment... La porta de la nevera es podria tancar, trobo. Las malas palabras hacen las balas. Busca el borde, busca el borde. Claro, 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 ahí, ahí. A ver, si no... Si no... ¿Tú crees que este es puede utilizar? Espera, vaya a hacer una consulta al govern. Vull dir... Consultar-ho. Com vas veient això? Ei! Consulta el govern, tio. Desbarregem. Barreja, barreja. Dios. Tenen el mateix color. Espera un moment, no havia fermentat la massa. Com es queda les masses? Imagina't, se multipliquen i tot. Sí, superpetita. Las malas palabras hacen las balas. Ara n'hi haurà massa i tot, saps? No, hi ha massa. Home, és que aquí jo me cagaré ya un huevo, tío. Bordes rellenos, no passa res. Home, no, fes una pizza grossa. Pizza quadrada. Que sí, pero ya un huevo. Per cert, tu, te dona asco això? Per què? Què vol dir asco? Ja. Ah, no, però no me'l menjo, tio. Que ho vaig fer una vegada i em va fer mal de barriga, tio. Que va, tio, està de puta mare. Jo, vinga. Ho tallo tot? Veig que has tret la llengua a la cama. Has sabit? Sí. Què s'ha sentit? Com consultat el govern. Sí, que per això hem cridat. Que ha dit... Que encara no ha començat la pizza, eh? I bueno, Fem el que podem. respetemos los rangos y la posición. Cambia la fama por admiración. Nunca me quedo sin munición, que sé frontear, pero no tienen posición. Vivo vivida, vivo cabrón, siempre activo en mi maquinón. Vivo, vivida. És que hi ha molta ara, nen. Què? Se cambia el plan, no? Què has de fer? Se cambia el plan, se cambia el A plan. la nevera, A la tranquil, nevera no pots, a et la nevera pots. Se pot entrar, se pot Ah, entrar. va, sí, no cal que canvi. Bueno, igual n'hi fem 50, de pizza amb això. Jo me sembla que sí, anem sobradets. Anem sobradets amb això. Mama, no ho veies? Anem restant una mica, no? Anem restant una mica perquè mare de Déu. Com se d'aquí el teu ginol? Aquí? Això? Ah, sí, està de meravella, si tampoc. Home, igual... Feu els més primets i no us prendran. Sí, ja farem bé. Això sortia bé. Ah que sí? El xat jo crec que pensa el mateix. Mama. Què ha passat aquí? Mama. Què ha passat? No res, no t'assustis. L'has vist? Tornem, repetim? Questo cosa non è qui? Mira. No res. I la penya li agrada, la penya cuinant. Ah. O sigui, veure el Guillem com a massa, Sí, sí. bàsicament. És el que hi ha. Guillem Això podem Massa. també... Això ho fiquem a reposar, eh? Guillem Massa amb aquesta. Això ho fiquem a reposar. Què tal? Moltes gràcies a tots els que esteu veient. Aguanteu fins al final, perquè al final què hi haurà? Se vienen cositas. Calla, home. Se vienen cositas al canal. Què hi ha al final? Ja algo. Ah, és veritat! Ja algo. Hi ha coses. Què és aquest algo? Veure'ns a nosaltres menjar-nos la pròpia merda que hem creat. Ei, Que ja és suficient. Mos fem una... Com se diu allò que és pizza plegada? Una calzone. Una calzone. Ta mare. Ta mare és una calzone. No sé. Ai, ai, ai. Me ha asustado, amigo. Per quan un compis especial papes? Para mai. Mame. Un compis Mai, especial mai, mares. mai. No. Quan voldreu venir els papes a fer un directe? És de la
Ja està. Amb això ja és suficient. Això és mai. No cal. No cal. Però és famosa, dona. Ah, vale. Vale. Mira la peluqueria, aviseu-me. Vale. Perfecte. Sí. Ui, és que conjuntem les tres al quart. No em preocupa la meva i la teva. I qui no es preocupa. No ens preocupa ningú així. Que som tontos. Mira, fama por admiración, nunca me quedo sin munición. Respeta, Ara no la podràs agafar. Vale. Que has ficat farina, avall? Porteu-me format. Hòstia, claro, igual l'hauria de fer primer, no? Bueno, la xeques això en la fina. Què passa si tiro aquest cable? No. No. Vale, us aviso ara, ja hem començat directe i no em podeu dir res. No sé com per fer gastar aquest formatge a la nevera. Mira, no està caducat. Caduca el 25 d'abril. No, si no està obert, li suposarem que no. Està presentat i tot. Has ficat farina aquí? No, Oli? no. Perfecte. Dispararàs com Com ens agrada menjar la pizza directament de la plata perquè no la podrem treure. Que sí. No es fica una cosa a baix? És veritat, se fica com un paper, Pues. Bueno, no passa res. Ei, No, bueno, una altra mitjana. Una altra mitjana massant, com ens agrada això, No, és que... on està el paper de forn? Vale. Tira, ves. Pregunta-li. Ves. Fes amassar. Us demano que mireu el vídeo. És que Adam, ara mirar vídeos ho tenim Quin vídeo? complicant-nos un vídeo a YouTube. Ah, merda. Ho tenim complicat ara. Busca-me. Dis-nos on, no? Que ja No, home, no, aquí. A dalt. Vinga. Ah! Si ens falta via pública, Guillem. Careces de via pública, Un i torna a deixar. Està tallat i tot. Trobo que... Va molt bé aquest. Ja està, ja. No tenim fet, això, Això està... Porta. És una Espera, tortura. És que l'havia fet expressament per poder fer una cosa. En fi, hilo. Ara. Cabejat ja. Me cago en Dios. Què? Sí, nen. Nunca me quedo sin munición. Però doneu contingut a la gent que ens està mirant, per favor. Guillem. Guillem, amasa, pone los dedos en el borde, amasa, más, y más. Ojo. Amasa las palabras, haz las Las balas. balas, dispáralas como masas. Pizzas redondas, no cuadradas. Con los míos no te Estàs buscant el pasas. vídeo que havia passat l'Adam. Ah, bueno, yo es que ya hay... Són compis. Són compis. Uy, ¿por qué estic muy ple de farina? Ahí també em passa, cada dia ens la virola. Avui FMS, doncs no la Y no es farina, ¿no? Haz las Es cosas, blanc. haz las palabras, haz L'Adam las té un pressentiment de que a nosaltres ens agrada la FMS. És la FMS. A mi m'agrada. A mi no m'agrada la FM. Les batalles de gallos. Ah. Sí, és la Li agraden a l'Héctor. A mi m'agraden. Però FMS d'on? la FMS la fem aquí. Argentina, la FM Perquè nosaltres no era diem, ayer. mata les palabras, No haz puc las veure el balas. vídeo, Adam, si vols pot tornar a passar. Ojo, Ullet. Wait era la d'Espanya. Let's fucking go, thank you. Retransmitir en directe el Gràcies, canal, Aquí, Fem un text to speech de compis. Dispara-les com... Com ho veus, Guillem? Fes unes... A veure, no has ficat la tomata primer, abans que el queso. Però què hem ficat el Quin queso? queso? És que m'has demanat abans el queso. Què l'hem ficat? No l'hem ficat. No saps per què el volia. Per què el volies? Tu porta-li, calla. M'ha restat el pito a la meva mà. El asombroso mundo de Gumball. Masa soy, español España. La festa major de Soses. Vale, FMS... I s'ha acabat aquí perquè l'internet me va merda. Perfecte. Merci, massa soy. Massa soy. Massa soc, massa. Massa de queso. Com anem? Com ho veus? Venem. A veure, el queso està aquí. Formatge aquí. Això està aquí. He vist vist. No, és que ja l'han fet un clip, jo ho he fet des de... Al principi del directe jo ho he vist clar. Jo la broma l'he vist clara. He dit això. Això, la broma aquesta està clara. Ojo, bona esquena, Fai. Fai bona esquena, Ho pot dir el xat, però fai bona esquena, Mira. Massa de queso.
Faig bona esquena. A veure, tu, Ivan, quina esquena fas? Jo és que no m'ha d'ensenyar amb el cor. El pegues tu, el pego jo. Dispara-las como balas. Què li passa a l'Héctor amb el rodillo? Té una obsessió. La Laura l'està ficant nerviosa amb el Ojo, rodillo ja, Bona esquena. Jo el rodillo és que m'agraden molt les formes fàl·liques. Plasmar l'espalda per a fer les bales. Podeu fer un clip Formes d'aquesta fàl·liques. situació que acaba de succeir? Gràcies. Bacon, no? A veure, la tomata s'ha de fregir Calla. primer. No! La meva ja va fregida. Fregis-me aquesta crac. Ivan. Com a persona que es menja la pasta amb oli i olives, no tens dret a parlar. Què és això? L'he començat a dedicar a que vas ser de fines. Vull dir, observeu aquest tros de Frankfurt. Vull dir, és una làmina de Frankfurt. Però has anat a agafar el pitjor. Has anat a agafar el pitjor. És que és una puta làmina de Però és que has Frankfurt. anat a agafar el pitjor, tio. Agafa un de bo, collons. Vale, va. Ensenya un de bo. Això. Això. Bo. Això. Veiem que és un tros consistent, Té volum. Que amassa les paraules fan les bales. No cal, home! Pues segur, Guillem, però. Vos dir que li és encara. No para fins que no. Imagina que això és un cap d'un bebè. Això t'ho he imaginat. Això he Dispararà. imaginat. Què vols fer una mica de bordes? Que t'he pillat? No. Però... Hi haurà prou. Marisa, ho sento. Sí, tinc a dalt, Podríem... Això pel mig, no, allò? Fiquem bordes de xeror. No, sisplau. Però no te'l mengis. El bord el pots arrencar. Va, és veritat. Porta el xeror. Pot ser una idea tan mala. Tan dolenta, Si parlem el català, el parlem correcte. Calla la puta boca. Vinga, nano. Plasma les palabras, hace les bales. Ahí. Vols dir que això encara és bo? El què? Hòstia. Sí. Sí? Sí, cabró. Fins que no sigui que està verd, És que no un taquet és lleugerament sospitós, ja rato. Ah, sí, encara queda un altre. Oh, Dios, formes cilíndriques. Les formes fàl·liques. Cilíndriques. Vaya al lavabo. Qui te creus per anar al lavabo? El Héctor Julio de Ramona. Que a la seva targeta sanitària hi posa... Puta! Pues encara tindràs sort, Ivan. Per què? Perquè no hi ha prou cheddar per tota la pizza. Gas. És a dir, que ficarem mozzarella a una gran part. Gràcies per tant, què cojones. Que anava a dir, ara mateix seria momento constitución, però... Tu sabràs si el vols o no? Que me deixe. Depèn. Va, xat, digue'm un número, porfa. Sí, bé. Vosaltres no. No us en lliureu de la Constitució. La Constitució està en el nostre cor. Menos 1. Filipolles. Però està... massa gran. Me l'inventaré jo, no us preocupeu. Dic que diu un número para mí, para fer-ho participar una mica, però la Constitució se llegeix igual. Per què m'ha... Ai, no estic un problema. Que no gira el mòbil! Que no gira, Guillem! Te prometo voy a buscar la Constitució al ordenador. Ara, ja està, no us preocupeu. Mireu, nois, sou super graciosos, me río con vosotros porque no está escrito. Prepareu-vos, Ivan, que sí, Ivan, que sí. Constitución. Es que la tinta es cargada, pero... No, Héctor, acá no revís. Acá no revís, estate quieto. Estate quieto, Héctor. Estate quieto. Descargar. Héctor, estate quieto, no revís. Abrir. Venga, número aleatorio, aquí está, por ejemplo. Artículo 38. Se reconoce la libertad de empresa en el marco económico del mercado. Los poderes públicos garantizarán y protegerán su ejercicio y la defensa de la productividad, de acuerdo con las exigencias de la economía general y, en su caso, de la planificación. Buah, chat, qué gracioso, Enric, jiji, jaja, jiji, jaja, jiji, jaja, jiji, jaja.
Ja t'agradaria tu a la brava tenir aquesta comunitat. Que sí, Ivan, que sí, que sí, Ivan, que sí, que sí, La Ivan, que sí, tenim, que sí, Ivan, que sí, que sí, Ivan, que sí, que sí, Ivan, que sí, que sí, Ivan. Jajaja. Pues tonto és un altre, va. Més un? No, mira, quedem-nos amb aquest. V. V. Vinga, un altre. No, ja està. No, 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 mobilet, no, no. el mobilet. No, no, dóname. No, Constitución. Prostitución. Constitució. Me paguen massa poc. No et paguen. Calla i porta la tomata. Que sí, Ivan. Ah, que sí. Aquest ha copiat malament el logo, eh? Sí. Aquest... Ah, no, igual és Better TV. Ah, Ai. que ja no el tenim. No, sí que el tenim, però des del mòbil no. Claro. Què necessitem? Em puedo portar la tomata? Això és el que anava a buscar. Va. Però què? Està a la porta de la nevera, és un cartró de color vermell. Has vist? Ui, ara no sé si ha petat el... Ah, no. Has vist? Què? Las malas palabras hacen las balas. A veure, si us he dit que tenia tomata de la bona. Aquesta no és de la bona. És de la millor. Clar, però que la meva és casera, tonto. És una puta merda. La meva més casera. Dis-li això a Ramona. Dis-li això a Ramona. A la pizza se fica esta. Dis-li això a Ramona. Dis-li esta. Ramona, el teu tomata és una merda. No, és és millor que per la la pizza- merda dels solis Per la no el mitja, compreu. per la mitja és una puta basura. Dis això a Ramona. Mira-la als ulls. A la Ramona no li he dit res, t'ho he de dir a tu, que ets tu el que menja pasta sola amb oli d'olives. Dis això a Ramona. Nen, neteja la cuina. Clar, Ja que no estàs fent res. no sé tant si això ho diuen. El plàstic. És el plàstic. És això. Què us anava a dir? Hi ha algun dreta que sàpigui tallar amb unes tisores de dreta? Què pots... Ah, vinga, parla. Què és això? Sí, no. Tens algunes tisores que tallin? És la pregunta. Sí, tallen totes, el que sóc esquerrà. Sí, ara és perquè t'has querrat, tonto. Pues sí, mira. Lánzalas como balas. Las palabras. ¡Oh, Dios! ¡Cum! Ojo, para, ya está bien, ¿eh? Lánzalas como balas. Las palabras. Mira, mira, el bar. Debo poner el bar. He vist el missatge i he dit... No sé què passa. Que he tirat un missatge cap a dalt i l'he fet sense voler l'encenedor i l'he tirat. Ah. Ai... que... A veure, racó. El moment Ja està, acabat. ja està. Que si diuen que sí, stop. Què és això? Què és això? És una boca. És per la paella. Mira. Com que és per la Ho paella? fiques a la paella i no te cremes a l'agafar-la, a No, la olla. és una boca. I no te cremes. Em dic Ivan Oi, i això existeix? i soc maricón. Sí, Ivan, sí, existeix. Home, sí, ara m'ho preguntar que sí. Mira, banyarem bé tot el bord de tomatilla. M'està mossegant. Com que vosaltres de fer pizza no en sabeu. Què és això? Què és això? Un pelador. Dios, Ivan. Això, hòstia, ojo, Aquí hi ha complicació, Aquí hi ha complicació perquè què és això? Multieines, Què és això? Ah, això sí que no saps què és. Ah, sí. Me portes el bacon i els flampos, me vas portant coses d'una puta vegada? No, perquè té formatge. No pot ser res, tio, Respecte. que cuina. Al final tiraré del cable i diré, mira, la merda com dius tu. No, però almenys en internet no se n'anirà a la camp, però una altra cosa... Però va com bonito, no? Porteu el formatge aquí a la nevera al pinzal de tot. Gràcies pels cigrons, per les llenties, però Ojo, no. també t'he dit que aquestes igual s'orienten a tirar, Ivan, no tens ajudat, per favor. Este és igual. On? Haurien d'anar a tirar. Oh, vols dir que el veia jo? Però m'has dit el bacó! Un dios, tio. Però si m'has dit el bacó! Un dios, ja. Que som molt aprensiu amb aquestes merdes. El bacó, però quin bacó vols? El de per tires? Sí. A veure, però... Creia que volies un bacó normal, no? Aquest. Aquest. Tan maricón per tu. No. Què de tires, oye? Vinga, vinga. Pues res. Aquest. Hòstia. Ah, però si tenim...
Que t'esperis? Jo no he dit res. La polla. Ja se m'ha... Que ens en sortirem. No, la veritat és que no. Aquesta cuina s'està convertint en una tirania. Pesadilla en la cocina, Ya está. Vale, Jenny, ya me he cansado, hasta la polla. Va. Vamos a jugar. Vamos a jugar, va, yo primero. Deixa ganivetet, Andrés. Venga, home. Deixa ganivetet. ¿Y tú? No us queixareu de contundència, eh? Plasma les palabras, haz las balas. Què ens... Ah, vale, ja l'has llegit aquí. Penya, quants minuts ha d'estar la pizza al forn? Saps qui ho sabrà això al govern? De l'1 al... No, són 15, 20. Pedro Sánchez. No se passen... és veritat, anem a passar llista. Ei, Qui ho ha dit, qui ho ha ho dit? hem passat. al principi L'hem passat del a principi, però anem a passar ara. A veure... Listeta. Suban manos, súbanlas. La mare, segons el forn. Perfecte, Isa. S'ha de El precalentar, teu, no? el teu la pots deixar el rato que vulguis, la pizza. Perquè al meu forn ara mateix No va. poc se farà. S'ha de precalentar, no? Ho anem encenent. Pedro Sánchez... Saps què passa, Ivan? Pizza. Que jo no sé com funciona el meu forn. Així que haurem de canviar d'escena, Un momentet. que vingui la tècnica auxiliar. D'infermeria. I encengui el forn. No hi ha més gent? Jo crec que hi ha més gent, però no està aixecant el braç, eh? Ui, quina ofensa. Ey, alzamos. Que estem al 12 d'octubre. Alzamiento. 12 d'octubre. Ojo, depèn d'on fiquis la mà. O sigui, si tu fas així i tanques el puny, bé, ara, fas així, No és l'altra, eh? No, para. no, jo el bacon no. Jo no m'atreveixo amb el bacon. Amb el Frankfurt m'atreveixo, però amb el bacon li tinc Vols dir respecte. que no em falte? Ficaré Frankfurt ara. No, Ivan, no sé què... Bum! És que- Jo el que crec que li falta és més formatge per No li damunt. falten bales. Li falta formatge per damunt, eh? Li falten bales. Vols més formatge encara? Home, no, t'estic dient que tant formatge. Que Per no aquí, m'estic de per gustar aquí, formatge, per això. Saps? Vull dir, en plan, on hi ha... Però que són els bordes, això. Què això? On hi ha... Ho agafarà. On hi ha... Sí. Cabró, però que el borde seguirà sent borde, lo que passa que tindrà una mica més de salero. Jo vull retard, pues sí. Sí, Què I ja han portat el Tamagotchi, eh? m'agrada. Ja han portat el Tamagotchi, així que hauràs d'anar a la sala de professors a demanar que et treguin la falta. Ole. És veritat, que quan fèiem retard a classe no El Tamagotchi, eh? Si arribaves tard, Que arribaves tard i tenies que anar a dir tu a la sala per dispensi. dispensi, he arribat. Dispensi, senyor Jaume Estiarte, ja ha arribat. I l'Estiarte et deia, haver arribat a l'hora. No em fico el retard, és que soc a classe. A mi me va passar de que un dia estàvem passant llista i jo per puto monger Amb un gas. me vaig acotxar a recollir no sé què i vaig estar com que no estava a classe durant 8 hores. Bueno, 8 no, perquè van ser com a 4 o així, però rotllo, durant 4 hores no estava a classe. I després tenies la conversa amb ta mare. Claro, de què ha passat aquí. I de més enviant un SMS. Ah, sí? Sí? Ei, Mare, enviant un SMS. Sí. Yo recuerdo que ma mare m'ha dit un SMS dient que no estàs a classe i que no estàs a classe. Un cunyà i d'estar. què us anava a dir? Quan ensenyem la pizza, aneu cuidado, perquè l'últim que ho va fer es va quedar sense sopar. Nos hemos quedado sin cena. Oh. Jo trobo que està bé, de Frankfurt. El que farem la resta. Fotre's de l'art, eh? Jo no m'agrada tu. Pots que te caguin. Speed. Hem jugat. No, cabrón. Hem jugat i quasi hem perdut. És que queda empat. Hem jugat. T'agrada el Frankfurt, no? Perquè és que si no... El que quan no està allà, tio. Tot. 4. Hòstia puta. És que ja està prou... Sembla pepperoni, això, ja. No, però més no. Que és un pecado carnal, això, o què? És que literalment no menjarem un Ja està. trosset cada un i ja rebentem. Hala. Ja podem llançar... Para, home, no cal que te marroncis tant, no cal que te marroncis. És que ja no se Que respecta. te marroncis, home. Vale. Claro. Ara arriba la problemàtica, no? Ui, què ha passat aquí? A dalt i a baix i a tope, ma mare fica sempre. Ja, però aquest a dalt li ha baixat a tope, no. Deixa'm així. Això és temporitzat, no. Això no ho toco. Està parpadejant, abans no parpadejat. Aquest. És aquest segur? Aquest. Ja pum! I ja està, i sense Aquest por. és a dalt i a baix i amb aire. Exacte, amb aire. Vale, i ara em falta el de... Pues la temperatura, te fot. Que suba la temperatura. Claro, collons, aquí tindrà que tenir alguna vaina... Això és el temporitzador. Què Fica't és sense, home. tàctil?
Claro, Ei, sense... 3 graus. Claro, A quan? ja està. 240. A 240. És el màxim. Vols dir que no és Que molt? hauria de treure les safates que hi ha dintre. No, deixa-les que se calentin. Clar que les has de treure, me cago en la puta. Joder, però nano, què tens aquí? Que no teniu un armari vosaltres a casa, que teniu un armari al forn. Aixeca't. Hòstia! Claro, és que això és un... No, No ha passat res. és brometa. Si a nosaltres mos ha fet mal als oïdos el cop, imagina't radiofònicament parlant. Aquesta sí que s'ha de quedar, ratolí. ¿Para qué? Perquè s'haurà de ficar això damunt. Me cago en Dios, no sé. que després sóc jo el que no cuina. No nos falte, en plan, eso nos fique... Jo per lo menos no. Ai, no sé, que Jo sempre fico això damunt de la reixeta. Ah, no s'aguantem-lo... No una reixeta, sinó uns Que vols un euro? Sí. Ara no en tinc, però sí. M'ajudeu a aixecar. No l'hem d'ignorar. Bueno, podem tornar a moure la càmera, no? Que O què? podeu ajudar-me a aixecar? No, perdeu. Fer de món. Fica't aquí. Sí? Doncs Sí. pots. Me cago en ma puta mare, Guillem, que vol més és massa. Podria ser. No volia tirar. Sense peso mort. Ha dit mai cansat. Que mireu tant, però que han enviat un missatge i ja està, tampoc. No falta És que ni hi ha nada. molt. Ah, mira, un clip nou. Un altre. A veure aquest clip, què diu? Vale, era jo menjant-te la boca, no? Com se diu? Ai, això està preparat, l'Héctor està començant a Lo millor és acceptar-se. que tot això va a TikTok, saps? No, això és important que ho sàpigui la gent. Els clips que feu, si són bons, van a TikTok. Ah, TikTok. Tenim TikTok? Tenim què? Tenim TikTok? Què teníem? Tenim TikTok. Com nos poden buscar com a Som Compis a TikTok, a Twitter, a Instagram Ei! i a Twitch. I agrada, Agrada el contingut. Uf, que serà de TikTok. Anem a proposar una cosa. Vull proposar... Que no t'havies matat. Vull proposar una cosa. Dissimula. Que només m'he quedat al Mari. Ah, va, pensé que t'havies donat amb el cap. Vull proposar una cosa. Que Vull vostès són fumar. compis. Vols fumar? Vull fumar, per tant m'hauré d'anar fora. Sí. Vale, vosaltres podeu sentar allí, podem ficar la cam aquí i se us vegi... Ja que ja va acabar la pizza. El forn ha acabat. No vol que jo fumi. El forn ja ha acabat. Bueno, podem ficar-la ja. Ja podem, vinga, a sopar. Uy, pues está ahí caliente. Pero això com va, pues? Nen, cabró, és un forn. Ja ha donat un botonet. Que no t'estàs traient una enginyeria. Obre. Jo tampoc me'n Espera, preocupes. com se treu aquest en d'aquí? Que no, però que lent vol dir que ja està calent, ja està a 240. Una polla. Una No, polla com una olla. lent està a és que han 240. picat el temporitzador a 18. Ah, pot ser. Però l'hem tret el temporitzador. No ho sé. Sí. Si ha parat... Fica-la al punt. Espera. Vale. Torna-la a ficar on està, que era aquest. Vale? Vale. I ara... No, que jo. Vale, ja està. Ja està. Ara deixem-lo 5 minutets més. Si pots ficar la mà tranquil·lament a 240. Claro, vull dir... Pot irradiar, però 240 ni de cosa. O sigui que si ens ho correm podem guanyar un Joseito. Què cony és un Joseito? Un joseo. Joseito. No, un joseo en terme de xarxes socials és quan algú te roba un clip. Ah, sí! Què és un José? Un joseo és això, pues en termes de Però, xarxes no, però socials. dic en... En termes de calle, De calle. joseo vol dir quan tu t'estàs buscant la vida com pots. Ah, hòstia. Saps? Vull dir, en plan de Benet Maria, tal, vull dir, en plan Joseo. com pots. Que, José, pues trafiquem amb TikToks. José Anes roba memes, diu l'Ant. En termes de... És que m'estic morint de calor. Sí, home. Caloreix amb aquesta crac. Hosti, que bé. Vull dir, ara ja començaré a fer caloreta. El meme no en calle. El meme no en calle, por favor. Són termes diferents, no? On he deixat el tabac? Aquí. Doncs això, podem moure ara que està calentant tal i després l'haurem de ficar i ja està i moure'ns una altra vegada I ja aquí, podem que xavar. seran com 10 minuts, quart d'hora. Ja podem fer la xavaleta. Si no, jo vaig parlant a crits des de fora. Ui, no, si podem moure la càmera i ficar-nos aquí, que no s'ha de veure res més. Per això, però el problema... Cara, no, sí, dona igual, fiquem-ho allí. Perquè és que si ho fico des d'aquí, se veurà, i haurem de provar nous planos, haurem d'experimentar. Pues no ja està planificat. Com un nen de 13 anys quan està descobrint les pajes, haurà d'experimentar. I claro. És que amb 13 anys, tio, i a més gratis. És que a més gratis. No, i ara encara més fàcil, eh? Que més fàcil? Nosaltres ho vam tenir fàcil.
Però ara és entrar a TikTok Ja està. i ja veus tetes, Ja no et costa res. Bueno, TikTok no ho sé. Però Ivan, tu Però- que tenies el canguronet... Calla. Ja et diré una altra vegada d'esta merda. Tenies el canguronet, Ivan. Sí, m'ha quedat un bajonet. Ja me joderia, tio. No, però la cosa és que... Vull dir, tu imagina't ara, encara que tingués el canguronet, una paja, a TikTok hauria caigut. No, TikTok no, però és molt fàcil saltar-se-ho així tampoc. Ara. Ara. Abans estàvem, bueno, teníem la... Abans activàvem els datos i mos saltem la canguronet i ara, Sí, però és que abans els datos eren... Abans de l'institut obries l'ultrasurf i et quedies un puto. No, però abans els datos eren de 2 gigas. Rotllo que te donava per mitja paja. I jo tinc 2 gigas. Quantes? 2. No, no m'ho puc creure. I tu creu tu, eh? No tinc com... Què te'n sirve la factura? Com m'arribo? Jo tinc com vino, Jo tinc 30, o sigui... Jo tinc 2. Jo sé que hi havia el plan de 2, 5 i 10. El plan de... Soc una padrina i... Penses que estàs fora de plano, Ivan. Sí, però què em sentiu? No sóc Vam moure el plan ja, eh? No sóc molt maco així, tampoc cal que se'n veu molt. O sigui, jo tinc 2 gigas, tio. Vosaltres ficaríeu ja? Què pots ficar a la mà? Doncs no. Se'n va cap dins. Vols dir? Pues fica. Ameno. Ameno, dorime, ameno, dorime. Ara m'ho sabeu? Oi, mareta, que m'està movent la pintura. Ja està. Se veu bé. I ara resignació i molta missa. Pues te'n cuidaràs tu del punt. De? Del punt, perquè jo em fico allí la punta. Un punt. Del punt de la pizza, d'anar-la controlant, d'aquestes coses que se fa a la gent normal. Ah, anava a dir, jo dubto perquè si me'n vaig a fora... No, però com cal, com a 80 hores. No, home, no. Lo que passa que ara no trobo el metgero. Ai... Algú se pot trobar el metgero? Algú pot dir on està el metge, no? Xat, on està el metgero? Xat, on està el metgero? Buah, quin pitjor Ai, m'està tirant, hem canviat I la... el micro? Aquí. Ah, està allà. On el veus, aquí, tu listo? No, digue metgero. No. Ah, no. Que la penya ens devia sentir una mica regulera, no? Claro, por lo que sea. Tampoc han dit res, eh? És que no ens està veient ningú. Ah, no. Sí, home, sí. És broma, eh? Vale, el metgero l'heu trobat o al final era broma? No, ningú ha dit res, ningú parla. Ningú ha trobat el metgero, no? 15 persones i ningú interactuant al xat, me sento ofès, tornarem a passar llista al final. Ningú s'ha trobat. Ningú diu res, obrim un Kahoot, hi haurà 20 persones i ens en veuen 15. T'ho dic ja. Un cajuto. És broma. Però home, pues no sé, no dona igual. No sé què metge. Sí, però... Saps què passa, Adam? Que no... No t'ajudarem a fer els deures i aquestes coses, això és el que vull dir. Per lo que sigui, no? Perquè igual no és que no vulguem, sinó que no podem. Fessis cas a classe, Sí, com Adam, nosaltres. que no passa res, que nosaltres nos veiem cada classe i aquí estem. No molt, no. Jo feia classe a classe i era un bon xaval. Jo no. Ara és Chico Calle. Jo era bastant MDLR. i jo què era? Tu eres subnormal. Efectivament. Calla. I jo era bon xaval a classe, jo era un xaval que escoltava, que no feia punts, perquè no li servien de res. Però aquí està. No ho crec. Més si caurà, subnormal. No se't veu. Ah, sí que es veu la maneta. Es veu una maneta? Ai. Què podem fer veure que... O sigui, podem parar de fer veure que es feien bé? Manuel. La manita és la A, Manuel. De què és això? De la isla. Va, obre-me-lo. Per què és tan famosa la isla? Mentre esperem podríem fer un Kahoot ràpid de la... de cuina, diu l'Anna. Ah, no. Claro, no tenim l'escena ficada de tal, S'hauria de crear una escena. I es pot fer mentre estem en stream? No. És que clar, no el podem fer avui el Kahoot. Llàstima. A mi m'agraden els Kahoots. Ui! Que a mi sempre m'he faltat un Kahoot, ja t'ho dic, Hòstia, igual sí que en podríem fer, però no tindríem la webcam. No, home, no. Què vols ficar la webcam aquí? Crear una escena ràpid que es vegi la pantalla. Però pots crear escenes mentre... Si creo una escena ràpida i fico la pantalla i després fico la càmera, quan puc tardar? Fica primer la cam
plan, nova escena, fiques la cam d'una... Ara igual comenceu a deixar-nos de veure durant un rato. Bueno, tampoc. Esperant molta cosa. Hòstia, ara hi veuen tot en negre. Ah, claro, aquí està. Captura de vídeo. I la càmera és... Pues no me'n detecte cap, per ser exactes. Està en blau? No. O sigui, sí. Què podria ser, potser perquè estàs utilitzant la càmera de l'altra? Canvia d'escena, Añadir canvia d'escena. dispositivo de captura de vídeo, ¿no? Sí. Passa penya. Ara fem així. Ah, només pot veure en una. Sí. Que xic. Bé. Nen, És que està en blau encara. Para. Ja ho tinc. ara va, ara va. Ho tinc. Ho farem al revés. Vale, porta. Claro, Ei. afegeix obre un Ctrl-Shift-N Quasi. i afegeix una... Tranquils, estem funcionant. Ho has posat tu, això. Sí. Obre un altre, saps? En plan, obre-ho des del Mozilla mateix, per a no liar-te tu. Tanca el que tinguis obert del Mozilla. Ah, vale, no ho tens obert, ok. Es que odio el Firefox, tío. Ah, Perquè te vale, fica el està buscant de- puto Bing, o lo que sigui jo. Vale, bueno, ara ja ho saps, no? Vull dir, en plan, ara aquí, más... Ivan, dona contingut a la gent, home. És que estava pensant, d'on surt la fitxa de caducitat? O sigui, quin Vale, medidor estic fan fent servir la per a dir i això aquí caduque El Kahoot. el 23 del 5 del 2021? Ja Perquè això, igual fica, trobo Fica primer la Sí, webcam sí, damunt. ara això ja ho faig. que és molt clavat, Pots anar a no? fumar. Perfecte. O sigui, Gràcies per poder anar a fumar. és el que us dic, jo no entenc per què se suposa que això caduca el 23 del 5 del 2021. Pues t'hauràs de ficar al xat, perquè ara mateix estic intentant arreglar això jo. Ah, vale. Pues jo, genial, que no entenc. Però bueno, jo què sé. Avui anem en modo precarietat. ja Avui us ho anem dic, molt eh? triste. Així que, espera, me ficaré el xat per aquí, per veure-us a tots, per passar llista, com sempre. Ai, Sempre passem llista aquí, llisteta. Ui. Ja tenim el Kahoot per aquí. El Vinga, Kahoot. va. Anem a buscar algun de cuina. Mentre se fa la pizza... Vés a mirar la pizza. Yes, honey. Bueno, a tu t'agrada crua. Héctor, la pizza, porfa. Estan ells, encara. Vale, vale. I ara com se busquen aquí les coses? Papà. No, però he d'estar jo sempre present o què? No puc ni ausentar-me 2 minuts? Xat, doneu idees. I des de què? De quin puto Kahoot fer. De cuina, t'han dit. Què? Cojones? Què és això? Què succeeix? No, res. Kahoot Academy. Què merda és la Kahoot Academy? Pues un Kahoot té una acadèmia de cajots. Home. Home. Fica't a language, Què language? Estic a la Lenguaje. pàgina principal de Kahoot. mira endarrere. Claro, és que, cabrón, jo vaig amb 2 minuts de delay. Mira, tens aquí la pantalla. A veure, vale, sí que ho veig. Vols obrar que fica language? Sí. Fico en Spanish. Ui. Aquí està. En espanyol. Apply filters. Vale. I ara necessito buscar per text, però no me deixen. No, ara que el xat dic. Subject. Kitchen. Subject kitchen. No n'hi ha. Kahoot. Google. Kahoot de cocina. Play Kahoot, la comida. Me vale. Juga Kahoot. Señorita Petche. Què cony és això, tio? No sé què estic fent, po. Mira, ja està, te n'han passat un. Continue, as guest. No em surt res a mi. No, gana. Saps què passa? Però no te puc passar, no te puc canviar per cap lloc. Pel xat. Pel xat? Sí. Ui.
Passeu-lo pel xat. Anna, passa pel xat, és veritat. És complicat. Anna, te veig lenta avui. Avui no funciones. Avui no. Pobre. Avui no ens farem amics. Si sempre funciona superbé, l'Anna. A on? Anna, passa el puto link. El passo jo. Ah, que no és veritat que no estic loguejat. Hòstia, Anna, l'has de passar tu. Anna. Paso. Arroba Anna. Paso. Arroba. Ja. Ja l'he passat. Tard, Anna, tard. Passa res, Anna, no passa res. Passar? No passa res. Res aquí. Vale. Haciendo la isedura. Playas guest. Podallas guest. Papá, continue as guest. Classic. As guest. Molt bé, doncs ja teniu el pin. Bueno, loading. En un rato el tindreu. Ja teniu el pin. Perquè acabo de baixar el volum i no està baixant el volum. Estic molt confós. És que mira que tinc de Linux, Clic des d'aquí tio. i silenciar pestanya. Baixo el Firefox, ja està. Ah, també. És bona idea. No veig a ningú, no m'està agradant això. Espera que arribi. Em sembla que acaba d'arribar el pin, eh? Que llegui el pen. Anna, la primera. Ole. Kahoot. Ara, claro, què passa? Que jo no veig el pin. Clar, jo tampoc. Si està al directe. Sí, i jo però el Google, el directe i me'n anaré en patineta. Els últims números no... Ai, clar! No, sí, es veuen tots els números. Es veuen tots els números, l'últim és el 4, tranquils. Quin número és, Héctor? Portem veu 275-7104. 275-7104. 7104. De què era? Comida espanyola. Ole! Ole! Borreu el link que surten les respostes. Me cago en la puta d'Horus. Borra el link. No, tu, fes-me un timeout. Ah, no, que ara no me podràs fer un timeout si soc mod. Pues no miro les respostes, no, és que també... Full ratolins. No, Ivan, no has de rebre res, tranquil. No hi ha les preguntes? Si les veuràs al mòbil. Claro. Hem fet uns I quants les Kahoots. respostes? Les respostes... Clar. Sortiran al directe, però així estaràs en igualtat de condicions amb la gent que juga Oh, des de però casa. si no tinc respostes, Ivan, que les veuràs al directe, claro, si no té. si tinc el cajot obert... Que sí, però te ficarà... Al Kahoot te fica 900 punts has guanyat. No, però no te surten les respostes, te surten Els colorets, te surten. No veureu les respostes, tu i ell. He desconectat algo. Correcte. No sé què ha sigut. Conecta, es igual. He desconectat algo. Què ha sigut? La webcam. El micro. No sé, no se oye. No sé, no se oye. Ya no se oye. Hola? Sí, ja s'encén, no passa res, no passa res. Chat. Aneu mirant la pizza també, és important la pizza. Jo veig que allò es va inflant, Hòstia, quina hora aquí, no sé dir-ho abans. Jesús. Jo aniria començant ja, Trobo que hi ha molt menys gent de la que hi hauria d'haver. Quantes hi ha? Poca. O què trobo jo? Tenim puta Espanya, que crec que és l'Ivan. Home, pues quasi que tal, Jo hago Pues caca, quasi que tal. Quasi que tal, la pizza. pues para el forn. Quantes preguntes té el cajot? No ho sé, fem el Kahoot i sopem. La cenem o què? Ja està. Ja l'has parat? Sí. Vale. Va, nens. Va, Maria. Falta gent aquí avui, falta gent. Vinga. Estic preparat ja. A veure... Tenim Pokémon Ranger, que imagino que serà La Ivet. l'Anna, Laura... Per què anava a dir això? Júlia. He fet ma cosina, Júlia Laura. No ho direm. No, Júlia Laura me confonc, són ma cosines. Jo hago caca, no sé qui és. Pues Pot ser el Dani. molta gent fa caca. Pot ser el Dani. Pot ser el Dani. Molta gent fa caca. M'atreviré a dir que el 99% de gent. Vinga, li podem donar, Jo li donaria perquè si no la pizza m'ho tira. Pues va, donem-li. A veure. Keith. Quiz. És una sopa fria. És una sopa fria. Gazpacho. Sopa fria. Gazpacho, ajo, paella, azafrán. Joder, macho.
Azafrán. Si han decidido totes les preguntes, nano. I està ficant gènere al gazpacho. Eh? I està ficant gènere al gazpacho. Era molt difícil la pregunta, s'ha de dir. Uf. La pregunta El era azafrán, difícil. sobretot. L'azafrán. És que igual... Com que l'azafrán és una sopa, És per a estrangers, aquest quiz. Li has de donar next. és un bon T'he pont. vist Mira, que... aquest té 18, de... Claro, però és que Electro aquí té avantatge. com Bueno, sempre tindré avantatge. També t'he dit que l'Ivan no està segon. Nombra una comida ingrediente no muy popular en España. Aceite de olivo, tacos, pescado y arroz. Home, l'arròs... Una puta. L'arròs tampoc s'utilitza tant. Sí, és el que t'anava a dir. L'arròs... Va, hi ha hagut arròs. Va jugar. Va. És que, si no... Ai, algú ha fallat, llàstima. Algú ha fallat. És que si no hi ha varietat de colors, què fem? Si no hi ha variety... Tot és PP, vull dir, tot és blau. Ojo! Hi ha hagut canvi de posicions aquí. Aquí ha hagut distància. Aquí ha hagut distància. Moviment. Quiz. ¿Qué comida viene de los... No de los árabes, de los moros. Algú pot fer clip d'esta merda? No tinc ni idea de què ve. Dels àrabs. No ho sé. Ara, dels moros. Una altra vaina, no? És aquesta. Ah, Hòstia, però pues- la paella també. Jo he tirat Ole, paella. correcte. La paella també, per això porta azafrán. Jo he tirat Jo he tirat de paella. ajo perquè començava per A. I normalment era A no sé què. Al no sé què. Carràs. Claro. Al ajo. Al ajo akbar. Ojo, ja se t'han posat per la pedra. Home, he fallat, he Se t'han fallat. posat per la pedra. He fallat, aquesta he fallat. A veure, la pròxima. ¿Qué ingrediente nos parte una tortilla española? Ah, La cebolla. no. M'atreviria a dir que la cebolla. Que són les Crec- papes. M'està indignant i tot, jo crec. També t'he dit que aquesta ficar papes, vull dir, probablement el Keith l'hagi fet un puta. Un pancho. canari. No, un pancho. Un canari. L'ha fet un latinoamericà. No es diu papes a Sí, Canàries. sí, papes. Però... I la Clar. gràcia de que sigui un puto pancho el que hagi No, fet. no es pot dir moro, però es diu punt. Però a, Sí, això. a Canàries hi ha la varietat de autodate de patates. Que és la Que la és pasta d'autodate. una mala traducció que es va fer de quan els inglesos estaven a Canàries, eren patates caducades que eren out of date. I els canaris van agafar esta varietat de patata i se la mengen amb el nom de autodate. Autodate. Però és caducat. Sí, no, bueno, Sí, passades. out of date No és... és de menjar, això. És una varietat de patata que es menja esta gent. Keith, en paella l'ingrediente principal és paella. Les Aceite, gambes. papas, arroz, pimiento. El Pimiento. pimiento. Tio, la patata. Pimiento. Pues jo he ficat el pimiento. Ma padrina hi fica peperot a la paella. Ivan, però la paella de què és? D'arròs. No, de pimiento. Ho he ficat per donar una mica de color, home, que ja ho sé, que és d'arroz de paella. El pimiento dona color. El Perquè pimiento- azafrán a casa teva no es coneix. Què és azafrán? És aquelles Ja ho coses sé, que... ja ho sé. És la cosa que és com lila, tal, que se fique damunt. Una tapa es Pues per tancar botella. una cena larga y tradicional, una pequeña ración de comida, una bebida muy fuerte, un baile exótico. Un baile exótico. Un baile exótico, nano. Fantasia si fos un baile exòtic. Una mica de perreíto. Bailame una tapita! Ole! Bailame una Pues tapita! algú l'ha cagat. Jo. Ah, Això no se mou, És que és molt fàcil les preguntes. és que avui vaya merda que jut mos han trobat. És que... Anna, has ficat tota la teva bona fe, Què és? Què Què és? és? Què és? Un tocino. El manchego. Home, jo entenc que és la verda, però hi ha part... El jamón. jamón. Claro, podríem dir que una cosa porta l'altra. Una part. És un gazpacho, això. Al final, vulguis que no, el cochinillo té jamón. Claro, bàsicament I el jamón? Té cochinillo? Ve del cochinillo, podria venir. podria venir. Quiz. Si yo quiero comer tapas, yo podría comer paella, aceite. Pues pots demanar una tapa de quesitos Sí. o una tapa de paella, que vols És que així és. tio? Aquí està mal. Aceite. Una tapita de vino, Jo Te porten el tap. m'apeteix menjar-me avui una mica d'aceite. Home, jo crec que està mal, això, És que una tapa de paella és molt fia. És el queso! És el queso, el queso. Què és el queso, cabrón? Una tapita de paella. Jo he ficat tapita de paella. Però que esteu... Però... A Madrid una tapita de paella és lo més normal del món. No. Una tapita de paella, d'ensaladilla, de croquetes... Sí. Una ensaladilla, croquetas, sí. Paella. Paella, Jo- sí. Jo he menjat tapes de croquetes. Ari! Sí, de croquetes, Jo he sí. menjat tapes de paella. No. Vale, pues no, no és a menjar. Negatiu. I per això m'agrada ser espany. S'ha alterat algú a casa meva. No és que t'agradi un desardís, que Què ets és? espanyol. Ajo blanco. Una puta basura. No. Sí. No. El això és molt bo. És la paella però s'ha desfet.
És paella És líquida. arroz caldoso. És arroz caldoso. Que porten un caldo. Macarena. Què està passant en esta casa? La pizza està parada, Anna, tranquil·la. No es quema. Per què no m'ha sortit? Que zorra! Que he ficat la vermella. Sí, sí, soy el total. Mira, la realidad ha no sacado el total. tiempo. Los datos, nano. No li dono un Ojo, que la Laura retalla moltíssim ja, La caixa. Està a 100 punts, la Laura, Del yo hago caca. que em sembla que era l'Adam. Pot ser. Sembla que ho ha dit. M'estic morint de fred. Uno de los ingredientes más populares en España es... El tomate, sí. Qualsevol dels El quatre. ajo, també. Ja, bro, pot ser Depèn si estàs literalment... a la Manxa, si estàs aquí a Lleida... Jo si- fico el Hòstia, tomàquet pot perquè ser és molt bo. qualsevol, tio. El ajo no és. El I tomàquet. com ho sigui, començo a pegar gent, t'ho juro. Home. Qui ho ha fet, això? Qui ho ha fet, això, nano? Que es pot denunciar amb un cajut. No és espanyol. No és espanyol, t'ho dic ja. Qui ha fet aquest cajut, No és tio? espanyol, no és espanyol. Ho haurà buscat a Google. No entenc, és que ningú... Claro, és que no és que no l'ha acertat acertat ningú. ningú, no l'ha acertat ningú. Com ha d'acertar que l'ajo? La Laura vivia aquesta basura. Queso manchego viene de la leche de Cerdo. Mi de madre. manchego. El cajut me pregunta, ¿eres un genio? Y yo, efectivamente. Efectivament. Ja no fallarà. Oveja, No, és que chivo, farà. vaca, cerdo. Potser és l'única... Potser és la primera pregunta difícil que hi ha. Cerdo, saps? Buah, sería una putada de ficar cerdo, O sigui que ja me joderia, no? Que me jodería. L'Ivan. El Iván. Ja me joderia ficar cerdo. Cerditux. Ara sí que te veus, eh? Ara sí que t'estàs veient. La càmera està aquí. Compte. Hola, Marisa. Adéu, Marisa. Ha entrat en ple del plano. Ara sí que te veiem, eh? Ara el plano està Que clar. apareix per l'altra porta. Ja heu acabat? No, No, tu no ara soparem. Ah, vale. Però també amb la càmera, així que no. Papa, que vols sopar alguna cosa? Què li pots preguntar a una porta tancada? Home, ha de sopar. Ja, i jo... Queda poc, queda poc. Que poc. Mengem ràpid, ja està. Ai, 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 ho tiro tot. Què és plato nacional d'Espanya? Pues partint de la gilipollada que està ficant aquest tio, qualsevol de les dues primeres. tio. Qualsevol I d'aquestes gazpacho també, tres, I gazpacho també. cochinillos no. No, Però l'altre... Fijo que fica el gazpacho. Jo crec que... És que Hòstia, la no. tortilla, jo crec que serà la tortilla. I no l'he votat, però jo crec que serà la tortilla. Fica paella. El Madrid fa la gent que sopa. I la paella, El mare. tassel, tenim el tassel per aquí. Tenim el tassel i tot. Passa, Tassel. Jo no he set borde amb mamar i qualsevol dels aquí presents ho pot dir. Sí o ha sigut. Borde. No, home. Borde? Senzillament ha Ha sigut sigut cantonada. Què és? Contesta. Mandonguilles. Sí, vull dir, bàsicament. És que a part... No, bueno, per aquest tio serà ajo. Ajo. És ajo. És ajo. Serà ajo per aquestes fulletes. Macarena. És ajo, però és ajo autòcton de Guatemala. Vaig traient la pizza al forn. Sí, estaria Vaig bé. ficant damunt d'allí i tal. Oh, no et caigo. Per què tinc? És tapas, podria ser. Tapas de mandonguilla. Ja, per cert, hi ha hagut un moment quan entra ma mare que la Laura estava a un punt del primer. Però ara ja s'ha distanciat a 1000 punts. Creme. No hi veu. No veo nada. Jo vi per allà, bueno, és igual. 14. Quiz. Un plato de huevos, papas y cebolla se llama... Gazpacho. Pues no és cap d'aquestes. Perquè has dit un plato de huevos, papas y cebolla. No has dit Huevos y cebolla. Quina és la no ha dit... tortilla? Quina és la no, tortilla? De patata. Ai, espanyola. Vale, no sé què he votat. Però, saps què passa? Que no, perquè ha dit huevos, no huevos revueltos. No, si es fiquen tècnics. Ei, qui ha votat la paella? Algú, tu. No, he votat la bola. Chacho, Què? vull dir, hi ha una massa, literalment la massa és així. Però per bordes. Flipareu. Menjarem pa! Flipareu. Vaig tallant-la, eh? Ojo que l'Anna es posa en tercera posició. Anem forts, Ah, querem una mica això. Cuando uno empieza a comer debes decir ñam, Ñam, bon profit, tarara, ñam. Las opciones son cuidado con la carne, esta es su casa, buen provecho, mamacita. Mamacita. Aquí a Espanya ho diem molt, això. Mamacita. Som molt de dir mamacita quan anem a menjar. Mamacita per raus. Que és fàcil de tallar o no? No. Que d'això estic agafant el guant directament en comptes d'un... Mamacita. Ojo, l'Ant li pren la posició a l'Anna. Ei. Estuve Que por el azafrán és... Zafran, ja ho has dit.
un marisco, una especie, Les dos últimes són correctes. un ingredient... Amigués. Les dos últimes són correctes, que és el més graciós. Amigués. Què farem? Jo he ficat la verda, però perquè verde... Verde te quiero verde, no nadie lo que penséis. Pues... Les dos eren correctes. Tots legal? Eren correctes la d'espècie i un ingredient en la paella. És que les dos són correctes. Clar, perquè per això ho he dit i he dit dos. Són Pues dos fica igual. totes incorrectes. Imagino. Se sirve un melón y uvas con... En ma puta vida he vist un melón y uvas en el mateix plat. Con paella, ajo blanco, gazpacho, cerveza. Con una cerveza fría. Con una cervecita. Con una cerveza A fría. Espanya tot va amb la cervecita. Buah, Qualsevol cosa. això quedarà guapo, Què passa? Que el borde molt guai, però després pel mig... És molta massa o què? No, s'està derruint, bàsicament. No passa res, tu intenta no destruir-la. Què? L'última pregunta, Què passarem era? a l'última pregunta. Ojo, només ha encertat l'Anna. La Laura està a 3 punts del primer. I queda una pregunta. Uf. Quina tensió. Qui tingui l'internet més ràpid contestarà Guanya, abans. és que literal, Quiz. Què ves en la foto? Home. Fruta. Home. No, Anna, ja ho sé, m'he equivocat, volia dir a Laura. Però... és la pregunta potser més fàcil? Oh, no, desayuno. Sí, tu mors d'això. Bon profit. El desayuno de los campeones, eh? I el Vale. guanyador. Guanyadora. Vale, Espera, que la gent està més pel quiz que no per una altra cosa. Mama! I després de sopar anunciem qui guanya. No. No, mira. I el guanyador, Héctor, vine a donar el nom del guanyador. Guanyadora. Perquè anaven a 3 punts a l'última pregunta. El guanyador, Guanyadora. guanyadora, és... L'escoltisme. Ann. No. Oh! Laura. Per quan? Ha guanyat l'Adam. No, tampoc, pobre Adam. Adam! Molt bé, Adam. No sé on era l'Adam, este en seu. Crec que sí. És que tampoc se jugava en res, així que... Sí, aquesta vegada no teníem VIP, o sigui. L'Adam diu se deixo el meu lloc a l'escoltisme. Gràcies. Que l'escoltisme El top sempre 3 guanya. de VIP. No. Jo ara per Ha acabar... arribat la Pol i ha dit, ei, Passe, Pol, com estem? Per acabar el programa jo el que faria seria ensenyar la pizza. I sopar. Si jo igual sopar en directe tampoc ho faria, més que res perquè quina hora és? les 9 menys 10. Podem sopar. Ah, Podem sopar i ja, però podem allargar-lo una mica més avui, home. 10 minuts més i que hem de sopar i ja diem, che... ojo, prepareu-vos, que ve, Ojo, ve la pizza, ve la pizza. Ui, espera, he ficat tot. La pizza als campions, La pizza de los champions. The Pizza of Champions. Oh! Què? Bo! Què? Bo no! La Pol s'ha subscrit en Prime. ¡Ole! Nos gustan los dineros. Nos gustan los dineros. Nos gustan. ¡Pum! A ver, No sé sopar. Vale, ara tenim un petit problema. No, ja ha passat tot. I és plat, disposició... Ai, per això el mòbil meu... Home, jo, saps què faria? Jo agafaria la plata perquè desfarà això i ho posaria als fogons i agafaria plats. I posaria la pizza al plat i portaria aquests plats. Posaríem un tros a cada plat. Claro, aquesta és la idea. Vale, doncs porteu-me plats. Voy. Els tens a la teva esquerra a l'armari alt. No voy. No, he dit esquerra, no dreta. Ti. A l'armari que tens a alt, allí, obre. Què diu el A dalt? No, allí, on està? Hala, adeu, Pol. Aquest? Hem de sopar. Baja d'aquí. Pots passar, si no... sí, no se't veurà. Mare, no pots Si, parar. si, no, si estàs a la cuina no se't veurà. Vale, podem parar uns abans, també. Estem agafant... Fet això, adeu. Molt bé. Mare, Fantàstic. Se pot menjar això, compare? Sí. Hòstia, Què passa? que m'ha fet un camacuco. Això està bé? Què està passant aquí? Jo què faig? Què tiene? Quin contingut punt online aquesta gent? Constitució. No em poder costar vegades. Mentre l'Héctor en plata un articlito, crec que cau. Va, gent, diu-me número. Dis-ho fort, que se't dava pagat a... Perdó. Va, gente, dime el número, dame el número, dame esto para ver que no para esto para allá, numerito. Un plat de pizza. Què és això tan petit? És un tros.
Però si no n'hi ha res aquí. No, és que hi ha molt Frankfurt. Però què és això tan petit? No, és que hi ha molt... És la delicatessen, nano. Hi ha nois. No s'ha dit cap número, No passa res, número però aleatori. antes de que es digués cap número, només s'ha començat a spamejar que sí van que sí. Ni us preocupeu, número aleatori. Mira, el 54. Què li dic? Una llei orgànica regularà la institució... Ah, és que està en català aquest. Una llei orgànica regularà la institució del defensor del poble com a alt comissionat de les Corts Generals, designant aquests per a defensar els drets dels compromesos en aquest títol. A aquest efecte podrà supervisar l'activitat de l'administració i donar-ne compte a les Corts Generals. Ja ho saps el que és un defensor del poble? Ja ho saps, merci. Els emplatats de puta mare t'estan quedant. Que semblen espaguetis. Literalment s'estan derruint la pizza. Home, que este en el puesto plat. per poder sopar, potser. Això quasi es menja amb cobert, em sembla. No. Bueno, jo crec que podem acabar. Jo crec que... Sí. Ah, així, podem acabar així. Sí. Amb el bon profit. Nyam-nyam. Gent, així ha quedat el resultat. Una bona pizza. Bona. Pizza. Per tant, moltes gràcies per veure'ns. I m'ho veiem la setmana que ve. I ens veiem la setmana que ve amb més xarrera perquè esperem que no tinguem que tornar a cuinar dintre de 2 mesos. Mínim. Mínim. Que vagi molt bé. A la fenòmenos.